Bon dia. Donaríem inici al ple ordinari. La regidora Yolanda Pérez excusa la seva assistència. Diu que està molt bé perquè ja té dolors. Està contenta perquè comença a tenir avui dolors. El punt número 1, aprovació si escau dels esborranys de les actes de la sessió de l'11 de novembre i 18 de desembre. Si no hi ha res, es donarien per aprovades. El punt 2, donar compte dels decrets d'alcaldia del 865 al 1027 del 2015 i de l'1 al 70 del 2016. I el punt 3 seria donar compte dels decrets de regidors del 379 al 472 del 2015 i de l'1 al 55 del 2016. Sí. Nosaltres tenim una pregunta que fa referència als decrets 22 i 23, 24 i 26, no, perdoneu, 22, 23, 25 i 26, en relació a l'ordre de poda i tractament urgent contra la processionària, que veiem que aquestes ordres afecten a habitatges particulars, ja que veiem que hi ha un nom i un número concret de carrer. Tenim entès que s'han fet els tractaments en zones públiques, com cada any, però ens agradaria saber en quins casos es poden fer tractaments a particulars. O si realment... Són decrets d'alcaldia o de regidors? Regidors. Regidors. Ho saps tu, Josep Maria, això? Sí, si me'l pot anar dient un per un. 22 i 23? Sí, és que ara no els tinc, si me'ls pot dir, se no els tinc, a veure. Està en la convocatòria del ple. Sí, però és la... El 22 parla de... Tractament urgent contra la processionària, carrer Brussel·les 16, urbanització Club Montroig. El 23 de la carrer Pedrera 10 de la urbanització... Sí, el tractament, quan és un tractament d'urgència o d'emergència, es fa immediatament. En acabat se busca la manera de poder recuperar el gasto econòmic d'aquest tractament. És un cas d'emergència o d'urgència, quan no hi ha maneres de fer-ho d'una altra manera. En general, quan el que es fa és, si hi ha una parcel·la molt afectada per la processionària, el que es fa és enviar l'inrequeriment de que faci el tractament la persona, el propietari, i que aporti a l'Ajuntament un certificat de l'empresa autoritzada per fer-ho. Aquests casos són d'emergència per alguna dificultat que pugueu fer per mitjà el propietari, o perquè no s'ha localitzat, o per algun altre motiu motivat que sigui d'emergència. Val, aleshores entenc que si és d'emergència és perquè la persona que hi viu no ho ha pogut fer. Sí, exacte, dir, pot ser, o perquè no... Perdoni, en el moment que es dona l'ordre d'actuar i fer el tractament és perquè no s'ha pogut localitzar la persona? Hi pot haver diversos motius, o no s'ha pogut localitzar, o la persona en aquell moment no disposa de mitjans per poder-ho fer i es fa d'emergència. Llavors ja li dic que llavors s'intenta localitzar, en el cas de que no se sap el propietari o no es pot localitzar, s'intenta localitzar, i en el cas de que el propietari es pot localitzar, o sigui localitzable o el coneixem, llavors entrem en poder recuperar la part del gasto econòmic. Sí, el que passa és que em sembla que coincideixen que amb dels quatre decrets, dos sí que són habitatges on hi viu gent. Per tant, estaríem parlant de problemes econòmics per poder assumir la despesa? No, en aquests casos ara no els conec exactament, per això li dic quins són exactament, perquè la despesa segurament que si estan habitats les acceptaran perfectament. Haurà sigut per un altre motiu tècnic, o perquè no hi han pogut accedir els mitjans mecànics d'aquestes persones, o que ells contractaven, i els nostres potser tenien mitjans mecànics adequats per poder-ho fer, i s'ha decidit fer-ho. Moltes vegades aquests tractaments, com que són en zones de difícil accés o en zones que poden ser inclús perilloses pels veïns, doncs s'han de fer amb empreses especialitzades. Va, ens segueix sorprenent una mica perquè ja sabem la plaga de processionària que hi ha hagut en tot el municipi i probablement no només hi ha hagut urgència en quatre parcel·les de tot el municipi, sinó que probablement hi ha moltes parcel·les particulars afectades, no? Aleshores, jo insisteixo en saber quin és el criteri que s'ha pogut fer servir per fer aquesta actuació a particulars. Sí, el criteri que es fa servir és el de denúncia d'alguns veïns o inclús la demanda d'auxili dels propietaris particulars. És aquesta. Sempre s'atén a les persones. Quan l'emergència és general, o l'urgència de fer el tractament és general,
i quan és en casos d'aquest tipus, aquestes dues prioritats serien la queixa o la denúncia d'algun veí o la petició d'ajuda per part d'alguna persona. És una plaga que tenim de tractar fins doncs, durant tota aquesta temporada i s'intenta fer que no quedi afectada cap persona privada, ni pública, ni de cap manera. Té de tenir en compte vostè que quan se fan els tractaments o quan us ha fet la Generalitat, que és la responsable de totes les zones rurals, menys les urbanes, la Generalitat fa el tractament de tot el que és el terme municipal, siguin privats, siguin públics, i de qualsevol manera ho fa generalment en tota la plaga, perquè la plaga s'entén que és una plaga general, no és particular d'un veí o d'un propietari forestal. Precisament per això, perquè ens ha sorprès doncs, que s'hagin fet aquestes quatre actuacions. Bueno, suposo que s'entén doncs, que ara no pot tenir la informació del motiu de per què s'ha actuat en un particular. Sí. Ens la podria facilitar més endavant? Sí, sí, li fos... i a més n'hi haurà d'altres, perquè últimament, a pesar d'aquestes, n'hi ha hagut d'altres també, i moltes vegades també pot ser que no sigui ja l'efecte del propietari en si de la parcel·la particular, sinó que siguin pins que afectin o arbres que afectin a la zona pública, perquè estan en aceres, a les aceres, i sigui zona pública també. I moltes parcel·les que també són en situació, de, per exemple, davant de les escoles o en llocs d'aquests, que bueno, és que seria, seria no, una falta nosaltres de... Nosaltres no ens referim a aquests casos, eh? No m'estic referint. O sigui, hi ha llocs que es tenen de fer. Uh-huh. Aleshores, una altra pregunta relacionada amb això. Si coneguéssim, per exemple, un particular que té dificultats a l'hora d'assumir la despesa que suposa la poda i el tractament de la processionària a nivell particular, hi ha tot un tema de protocol de poder-se adreçar a l'Ajuntament... Sí, el problema és, en aquests moments, tan seriós, i és un assumpte que ja no és de medi ambient, sinó que ara ho estem enfocant amb les conversacions que tenim amb la Generalitat, ja no és un tema de medi ambient, sinó que és un tema de nivell sanitari, també hem parlat amb el CAP, i llavors farem per enfocar la campanya d'enguany, i enfocar la campanya de l'any que ve ho enfocarem també com un problema mediambiental, sinó un problema també sanitari. Si hi ha alguna persona que en aquests moments té algun problema, generalment és de tipus sanitari perquè té al·lèrgia o té algun problema de tipus de salut, doncs s'actua directament, ràpidament. El protocol és aquest, primer és la salut. Sí, això per descomptat, no era el tema que jo plantejava. Sí, evidentment que hi ha d'haver una conscienciació i a més hi ha d'haver una actuació ràpida a nivell sanitari i a nivell de salut per poder donar solució quan hi ha persones afectades, no? Però bé, esperem que ens pugui donar la informació que li hem demanat. Molt bé. Gràcies. El punt 4 seria aprovar, si escau, la celebració de la festa tradicional i el programa d'espectacles taurins, inclòs en les activitats de la Festa Major de Sant Jaume de Mer i Platja 2016. Aquí es proposa aprovar la celebració de la festa tradicional, el programa d'espectacles taurins, el dia 23 del 7 a la plaça del Cinquantenari de 6 a 9 i el dia 24 del 7 de 6 a 9 també a la plaça del Cinquantenari. Alguna pregunta? Sí. Nosaltres el que voldríem és justificar el vot. Pot fer-ho quan vulgui. Sí. Bé, Esquerra Republicana votarem en contra perquè malgrat entendre que és una festa que porta molts anys fent-se i que alguns veïns la consideren tradicional, malgrat moltes vegades no deix de ser una atracció turística, nosaltres no podem compartir de cap manera celebrar un espectacle on el divertiment sorgeixi pel fet de jugar amb un animal. Volem ser coherents, serem coherents, no volem emetre un vot ni populista ni electoralista i com que a més tenim gairebé l'evidència que tirarà endavant i que s'aprovarà, sí que el que els demanem és que durant l'espectacle es garanteixi que l'animal no pateixi i ni se'l someti a cap tipus de maltractament. Això es fa cada vegada que es fan aquest tipus d'espectacles, es procura i es fa tot això que vostè demana. Una pregunta més? Passaríem tots a la votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Queda ja doncs aprovat el punt. Punt 5. Aprovar, si s'escau, la modificació puntual número 12 del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. Canvi de qualificació urbanística de dues illes del nucli urbà de Mont-roig del Camp. Agrairia al regidor d'Urbanisme, si es veu que fes una explicació. Sí, gràcies.
Es una modificación que se refiere al casco antiguo. La revisión del plan general del POUM se inició una clave para que dentro de lo que era el casco antiguo de Mont-roig no se pudieran ni agrupar ni segregar parcelas, para que con el boom inmobiliario de alguna manera las empresas no hicieran aglomeraciones de viviendas y así pudieran hacer edificios y de alguna manera quitar la esencia de lo que era el casco antiguo, ¿no? En esta parte en concreto, o sea, la parte de las afueras del carrer Amunt, al lado de la ERA, simplemente cambiar una clasificación en la cual las construcciones ya son existentes porque estaban anteriores a esta revisión, no forma parte del casco antiguo según un estudio que hay hecho del municipio, y lo único que se hace con esto, no se modifica ningún valor urbanístico, lo único que se hace es con esta medida de modificar la clave, de una clave 1 a la 2.2b, es que en esa zona se puedan agrupar y segregar parcelas. Simplemente se entiende que no está dentro del casco antiguo y lo único que se adapta es una normativa vigente al tipo de construcción y tipología que existe. Por lo demás, es todo la misma de lo que había. Gracias. ¿Alguna pregunta o aclariment? Sí. Que, ho va explicar molt bé a la comissió, però nosaltres també tenim un dubte sobre la modificació aquesta. És a dir, si nosaltres entenem que és una qualificació per agrupar parcel·les, aquesta agrupació mantindrà les mateixes característiques de construcció, o pel fet ara d'esdevenir una parcel·la més gran ens podem trobar que les condicions o la densitat d'habitatges també podrà variar? No, la classificació, l'únic que regula és que necessitem una parcel·la mínima, que és el que regula el municipi, tenen que tenir uns mínims de parcel·la, i a partir d'ahí se podran agrupar o segregar parcel·les. La classificació, o sigui, la clave urbanística no se modifica, es la misma. Lo único, no se le da más valor ni más volumen de construcción ni nada. Lo único que se hace es que ahora no se pueden ni agrupar ni segregar y de esta manera sí, no se modifica, no se suben los valores. Vale, de construcción. Está igual que está. Estem parlant que les condicions no variaran, el número d'habitatges, el tema de façana, voladissos... Bueno, una façana mínima, això sí que tindrà que tindre. Una parcel·la mínima, això sí. Sí. Només una coseta, sí, nosaltres votarem a favor d'aquest punt, però no, una pregunta només. Si els serveis urbanístics estan treballant en el casc antic pel tema de modificar el POM, per si ho havien pensat, de modificar el POM per adaptar locals que hi hagi lliures al casc antic perquè s'adaptin a la nova normativa per poder posar botigues, locals comercials i dinamitzar el casc antic com a tal. No sé si estàveu treballant o què penseu fer. Bueno, el casc antic és el que està i el POM és el que hi ha. En teoria de modificació no se ha treballat nada perquè és la que està vigente. Com a proposta és la que hi ha. Hi ha una normativa dintre del casc antic que és un poc restrictiva i altra que està fora dintre del casc, però no s'està fent nada en aquest sentit. És que entiendo de que la revisión de plan general te refieres a si se puede agrupar locales o algo. No, es decir, por ejemplo, yo me acuerdo que había un supermercado en el casco antiguo antes y a la hora de traspasar no se pudo traspasar por la normativa tan estricta que había en el casco antiguo. Más que todo, si se había pensado en modificar esa normativa o trabajarla conjuntamente en todos los grupos políticos, pues para que se pueda dinamizar este casco antiguo. Las normativas urbanísticas son las que están ahora y de momento no se ha modificado nada. Gracias. Passaríem, doncs. Ai, sí, perdó. M'he oblidat de comentar-li que només estem parlant de dues parcel·les en concret, però... No serà en la zona, és l'àmbit, incluso serà la part d'enfrente. O sea, es todo lo que de alguna manera se refiere a lo que es el casco antiguo, lo que se limita, lo que queda exterior. De hecho, el señor José María hizo una propuesta en la Comisión la Junta de Portavoces, se está intentando estudiar también si afecta a algún sitio más. O sea, esta norma, la clave 1 solamente afecta a lo que es el casco antiguo. Lo que se trata de alguna manera es que lo que no es casco antiguo, que cumpla la normativa esta, sí se puede asumir igual. O sea, el significado de la clave 1 es que dentro del casco antiguo no se pueden agrupar ni segregar parcelas, ¿vale? Todo lo que se entiende durante el POM que no es casco antiguo tendrá la clasificación pues normal. Se podrán agrupar y se podrán segregar parcelas. Sí, que es farà extensiu, ¿no? Correcte. Algú l'aclarim? No? Doncs passaríem a la votació. Vots en contra?
Abstencions? Quedaria, doncs, aprovat per unanimitat. En qualsevol cas, també recordar que és l'aprovació inicial i ara s'obre un procés d'exposició pública i que si algun grup o algun veu la necessitat de fer alguna al·legació dintre del procés de l'aprovació, doncs es recollirà i es pot tenir en compte. Passaríem al punt 6. Aprovar, si s'escau, l'adhesió expressa a la contractació centralitzada dels serveis de telecomunicacions, veu, mòbil i dades de l'Ajuntament de Mont-ros del Camp, que està tramitat al Consorci LocalRed pels municipis i altres entitats locals de les comarques tarragonines. Aquí ens adheríem aquesta contractació centralitzada que fa LocalRed amb els objectius de millorar els serveis de telecomunicacions i adequació de les necessitats de les administracions locals i a un futur creixement. Homogeneïtat dels serveis de telecomunicacions de tots els ens locals, independentment de la seva dimensió, estabilitat de les factures de telecomunicacions, negociació directa amb els operadors com a grans clients, transparència en tot el procés de negociació i contractació dels serveis, reducció dels preus en les factures dels serveis de telecomunicacions i reinversió de l'estalvi en serveis de telecomunicacions. Una pregunta o aclariment? Passaríem, doncs, a la votació. Vots en contra? Abstencions? Doncs quedaria aprovat per unanimitat. El punt 7 seria iniciar, si s'escau, l'expedient per la modificació de la forma de prestació dels serveis que es duen a terme mitjançant les societats mercantils municipals. Aquí s'ha de formalitzar el fet de que ja amb l'última junta general del passat mandat, tant de l'empresa EMOMSA com d'EMSA, es va prendre la decisió d'intentar buscar un model o proposar diferents models perquè les dues empreses públiques que tinguéssim es devinguessin en una sola o mirar si realment els serveis que està prestant aquestes empreses des de les empreses s'han de passar a l'Ajuntament. I aquí el que es fa, doncs, seria, doncs, iniciar, doncs, a l'expedient en el qual hi ha una comissió d'estudi que està representada per un membre de cada grup polític amb representació a l'Ajuntament, a part de tècnics de l'Ajuntament i de les empreses EMSA i EMOMSA. Aleshores, el que sí que els demanaria és que o ara o al finalitzar el ple nomenar les persones de cada grup que han d'anar, doncs, amb aquesta comissió. Passarem, ho dieu ara o...? Bueno, jo volia fer un petit comentari. Sí. Sobre. A veure, la comissió informativa, a veure, és per... Aquí he anat a l'expedient i a veure si hi havia alguna mica més d'informació i veig que no, pues que només hi ha la proposta i, com sempre, no? I, ostres, pensava que almenys els articles del reglament, els 4 o 5 articles que formen part del reglament i que modifiquem, pues, doncs almenys estiguéssim. No, jo la faria dues preguntes, a veure si vaig entendre bé a la comissió, sí, informativa. Aquesta avaluació de l'estructura empresarial la farem nosaltres o contractarem una empresa externa que la faci? Ja s'ha contractat una empresa externa que està fent la valoració aquesta i dintre del procés la llei ens diu que hem de crear aquesta comissió per engegar el procés. Però... L'empresa ha iniciat ja els treballs de recollida de dades, d'acord? I ara el que té és un primer estudi de quina és la realitat d'aquestes empreses i ara el que ens diu la llei és que s'ha de crear aquesta comissió i amb aquesta comissió treballar-hi. D'acord, però el resultat, diguéssim, d'aquesta avaluació empresarial, vostè va dir que la voluntat de l'equip de govern era no privatitzar cap servei municipal de l'Ajuntament. D'acord? Uh-huh. Si aquesta avaluació que fa aquesta empresa diu que per aconseguir els paràmetres d'eficiència i productivitat i demés diu que s'ha de privatitzar algun servei municipal, vostès faran cas d'això? No, és que, a veure, aquí es fa un encàrrec concret de la situació actual de les empreses amb l'objectiu de buscar la manera de que siguem més efectius, de que siguem més eficients, però sempre des de l'àmbit públic, mai plantejant, ja no contemplem aquesta, ja no volem que contemplin aquesta possibilitat. No, és que...
es poden donar aquestes possibilitats. No, perquè li torno a explicar, el que s'està fent en aquests moments és recollida de dades. I amb aquestes dades es crea la comissió i amb aquestes dades es porta a la comissió i la comissió ha de debatre, d'acord, quina és la millor manera a partir d'unes propostes. Però qui ha de decidir finalment cap a quin camí anem és la comissió i evidentment el ple i les juntes generals de les diferents empreses. No, jo el que jo anava encaminat a lo següent, a veure, és que portem ja des de que van començar vostès manant, és a dir, que pràcticament s'han acostumat, diguéssim, a encarregar serveis i a empreses externes, no? Des de perquè miressin com està la situació jurídica de les urbanitzacions, el tema ara del Pla d'Acció Municipal, tornen a contractar una altra empresa, tornaran a contractar una altra empresa pel tema de la relació de llocs de treball. Escolta, jo crec que abans de contractar, jo crec que som molta gent a l'equip de govern, també està l'oposició, jo crec que seria bo, encara que nosaltres participem i demés, escolta, que si hi ha alguna cosa que nosaltres es podem estalviar a nivell d'empreses externes, seria bo que nosaltres ho treballéssim. És a dir, nosaltres, clar, és molt fàcil fer... És a dir, bueno, vull fer això, d'acord, busquem una empresa que ens faci o ens guiï per aquest camí, després ja decidirem nosaltres, vale, perfecte, nosaltres tampoc estem d'acord com vostès en el tema, diguéssim, de privatitzar cap servei de les empreses municipals. Llavors, clar, arriba un moment que cada vegada que teniu que fer alguna cosa és... La pota és un informe d'una empresa externa. Jo no sé el que costa aquesta empresa, no sé. Sé que hi havia l'informe aquell que estava treballant per al tema de la fusió de les empreses i d'EMSA i EMONSA, com vostè ha dit, però clar, no sé si és aquest informe encaminat allò o és un altre informe. Llavors, clar, jo crec que en el moment del que ja lliguem un informe a fer alguna cosa, escolta, jo crec que... No anem bé, a més fan cada dijous la comissió aquesta de la participació ciutadana i de més, i clar, i per segons quines coses de participació ciutadana contracten empreses, també, si no recordo malament, també van contractar un informe a Secomsa per veure la eficiència de les recollides de la brossa i a veure fins la rentabilitat que podíem treure amb això, no? O sigui, nosaltres, bueno, formarem part de la comissió, estarem d'acord, però no veiem... que cada vegada que s'hagi de fer un pas o una gestió es tingui que suportar en la contractació d'una empresa, no? Que suporti això. Bé, l'equip de govern el que fa és prendre decisions. Aquestes decisions les pren en base al debat que hi ha intern i si veiem que aquestes decisions que s'han de portar endavant ho poden fer des de la casa, es fa des de la casa. Si veiem que són coses molt especials, molt concretes i de certa importància, el que fem és externalitzar-ho a gent especialitzada, empreses especialitzades en aquest tema. Tenim una estructura dintre de l'Ajuntament, gent molt treballadora, gent molt capaç, però que arriba també on arriba. I la formació de les persones aquestes a vegades dona per cobrir algunes necessitats i a vegades no donen. I per pròpia seguretat s'externalitza. No, aquest Ajuntament no està fent res que no facin la majoria de les administracions, que és externalitzar temes concrets i molt especials, perquè per això hi ha persones especials i dedicades. El que pretenem, si més no, i el que intentem és buscar les persones que entrenem o les empreses que entrenem que són especialistes en aquest tema perquè ens assessorin de la millor manera possible per després prendre les decisions. Hi ha algú dintre de la casa que sigui capaç de fer un anàlisi de quina és la situació de les empreses municipals? Bueno, doncs nosaltres hem trobat que no hi ha ningú i que preferim externalitzar-ho i que una empresa que ens dona confiança faci aquesta feina. El mateix passa amb la valoració dels llocs de treball i diferents externalitzacions que farem dintre de la legalitat, evidentment, i de la manera correcta. Però bueno, és una manera de portar els temes endavant donat el fet de l'estructura que tenim i de la capacitat de feina que tenim. Si només tinguéssim de fer això a l'Ajuntament seria fantàstic, però el dia a dia de l'Ajuntament són moltíssimes més coses que evidentment no es poden parar per fer això i s'han de fer altres. No, jo entenc que a la casa hi ha bons tècnics i que es troben coses, però no trobem
torno a insistir en que el mandat que hem rebut, diguéssim, dels ciutadans és gestionar els recursos de la millor manera. Si cada vegada o cada pas que hem de donar hem de contractar una empresa externa, doncs ja veurem com acaba el tema. Jo de moment li he donat 5 exemples i portem 8 mesos. Queden 4 anys de govern. No sortiran més. Sí, sí. No sortiran més, però perquè insisteixo que això és el que em preocupa, que surti moltes més. No, doncs no li ha de preocupar, però jo crec que això ho podem traslladar. Si més no, jo li fico aquest exemple i vostè dirà, hòstia, em sembla, a casa seva, si se li espatlla el televisor, vostè què fa? L'arregla vostè, pregunta a la seva dona si li pot ajudar. Home, si és una reparació normal, doncs, però hi ha coses dintre de l'administració, dintre de... Que no tothom sap fer tot. I aleshores hi ha la possibilitat d'externalitzar. Bueno, escolti'm, i l'altra opció és contractar amb algú perquè et faci això. Bueno, també, però nosaltres creiem que aquesta és una manera... Però escolti'm, insisteixo que no està fent aquesta administració, aquest ajuntament, algú que no facin la majoria d'ajuntaments, que és a buscar assessorament extern per segons quines coses. Això em sembla que ja és la segona o tercera vegada que ja l'he dit. No em preocupa el que facin els altres ajuntaments, em preocupa el que fan el nostre. D'acord? Ja li vaig dir amb els càrrecs de confiança. No trobava bé que altres ajuntaments posessin càrrecs de confiança com vostè ha posat. Això, torno a dir el mateix. No, jo no miro el que és el municipi de fora. Miro el meu municipi i la manera de gestionar els recursos dels nostres contribuents. No estem d'acord en que cada pas que vostès donin, encara hi ha especialistes, creiem, bons a la casa per fer aquest tipus de casos, sí, és falta de temps, és falta de pues, escolta, pues, buscarem, contractarem a la gent que calgui, com s'estan fent i obrim borses de treball, però escolti, és que al final, tants informes, creiem que per això no estem nosaltres aquí. Nosaltres creiem que hem de gestionar correctament els recursos municipals, que això és el que ens ha dit el poble, i no amb tantes empreses que al final, ja sabem el que són empreses, molts informes són copy-paste. Nosaltres estem gestionant correctament els recursos dels ciutadans i si no hi haurà cap d'un any de que totes aquestes contractacions externes que estan fent, que no són tantes com vostè diu, però totes aquestes contractacions tindran els seus fruits, d'acord? O en tot cas, si vostè una vegada, en aquest cas concret, valora que no està bé, diu, sí, mire, ho han fet malament, no? Però si dona bons resultats, doncs, no sé, és que esperem en tot cas, no? Sí, sí, com el gerent. Què li va passar al gerent? Sí, perquè no funcionava, però és... Però vol tornar a parlar d'aquest tema, però quin problema hi ha? Per això, i si l'empresa... I si contractes... Home, clar, i si contractes una empresa... Si contractes una empresa, pots dir-li, escolta, no estàs fent la teva feina, marxes fora. Si contractes a una persona i la fas fixa, és molt més difícil. Però és que, no sé, bueno, escolti'm, en qualsevol cas, jo l'emplaço d'aquí un any, tot això que s'està queixant vostè, ho tornem a treure, i ho valora, i diu, hosti, doncs miri, doncs ha funcionat o no ha funcionat. Entenc que no ho reconeixerà, perquè vostè continua pensant que aquesta valoració, per exemple, que s'està fent de les empreses, es podien fer des de la casa. Escolti, no, això s'ha mirat a la casa i els propis tècnics de la casa saben fins a on arriben i això doncs no es pot fer així com així. Si més no, no crec que hi hagi dintre de la casa algú preparat per fer un anàlisi exhaustiu de quin és com estan les empreses, Bueno, escolti'm, no hi ha un perfil de persona que faci aquesta tasca. No és que no vulguem donar-lo a casa. S'ha de fer i busquem aquesta via. A les persones dels grups que ho diuen després, al secretari, en tot cas, sí. Passaríem, doncs, a la votació. Ah, perdó. Nosaltres volem justificar el vot en aquest cas, i en d'altres ocasions estem compartim el plantejament de Convergència per dos motius. Val? Bueno, la rècula aquesta d'informes constants que es demanen a empreses externes ens preocupen, alguns més que els altres, aquest en particular, perquè ens sembla que el tema de la fusió d'empreses bueno, se solucionaria per un tema de voluntat política i es resoldria. I per altra banda, clar, si els resultats o no sé com dir-ne, és a dir, els resultats que posaran sobre la taula aquesta empresa externa que farà la valoració,
què passa si no són de l'agrat d'aquesta comissió? És a dir, com una comissió, en principi, que no som experts, tal com planteja l'alcalde, pot contradir amb una empresa que diu que sí que és la tècnica la que coneix el tema. No es poden produir... No sé si m'explico. És a dir, només si hi hagués la possibilitat amb algun tema de privatitzar algun servei, com contradim a l'empresa que ha fet aquest servei en principi tècnic i objectivament? A veure, escolti'm, amb l'única voluntat política de fer una fusió o una excisió o el que sigui, no és suficient per prendre aquesta decisió. Si més no, nosaltres políticament entenem que això no és un... Jo, sincerament, potser vostès sí que ho poden fer, ¿vale? Ho fan, escolti'm, si són capaços de fer un plantejament d'anàlisi de les empreses actuals, del personal, de tots els recursos que tenen, de plantejar una fusió, escolti'm, endavant. A la comissió diguin la seva que sí, potser doncs, ens estem gastant realment els diners. Nosaltres, sincerament, no tenim cap sensació d'estar llançant els diners, ans al contrari. No hi ha cap voluntat per part de l'equip de govern de privatitzar cap servei. És que no hi ha cap voluntat. Aleshores, per molt, si ja es parteix de que amb aquesta empresa que està fent l'anàlisi se li diu, no, escolti, nosaltres no tenim cap voluntat de privatitzar cap servei. Aleshores, no es pot plantejar. Què significa això? Perquè al final, si un servei es privatitza, per què és? Perquè t'ho diu una empresa o perquè hi ha la voluntat política? La meva pregunta és... Vostè, per què és privat? El fet de contractar una empresa s'entén que hi ha confiança absoluta en aquesta empresa i per tant se li farà cas de les actuacions que digui que hem de portar a terme, no? No, però escolti'm... Perquè si no, per què la contractem? Per no fer-li cas? Però escolti'm, però a veure, hi ha un tema que està molt clar, o si més no jo el veig clar. Per què uns governs tenen tendència a privatitzar serveis i per què altres governs tenen tendència a que siguin públics? Perquè ho diu un tècnic? Aleshores... Ja m'ha contestat. O sigui, hi ha la voluntat política de no privatitzar cap servei. Això està, partim d'aquí. A partir d'aquí, què es fa? Un anàlisi descriptiu de com estan funcionant les empreses, quina és la relació de les empreses amb l'Ajuntament, quins són els serveis que s'estan donant, per tal de donar un millor servei a la ciutadania i ser més efectius, més eficients, etcètera, etcètera. En aquest sentit es fa i es va prendre l'acord en el seu moment ja de fer-ho això. No, a veure, només un tema tècnic. D'acord amb el que disposa la llei de societats de capital i el reglament del registre mercantil, quan se'n fan processos de fusió, s'exigeix legalment la emissió d'informes independents per poder enregistrar l'escritura de fusió o la de transformació. Per tant, a vegades estem parlant d'un tema que és una exigència legal. Simplement era això. Gràcies. Alguna pregunta més? Jo no hi tinc res en contra de l'empresa externa, com dius tu, Joan. Ara bé, el que passa és que si l'equip de govern ha carregat amb una empresa externa l'estudi de la viabilitat d'anar millor de dues a una o que decideixi, clar, el que deia la Irene, a mi també em passa a mi, que ho faig ara perquè s'ha debatut aquest tema, i la comissió que hi fem, potser si aquesta empresa... fes el seu treball, el seu estudi, i una vegada ja l'hagués fet, llavors ens crida als diferents grups, se'ns dona una còpia del treball d'aquesta empresa i després nosaltres, doncs, bueno, doncs ja direm la nostra. Però, esclar, una comissió conjuntament amb l'empresa és, no sé, és una miqueta... És el que jo observo, res més. Aquesta comissió ve per llei que s'ha de constituir. És una comissió que s'ha de constituir i ve per llei que s'ha de constituir. L'empresa està fent una valoració en aquests moments, un anàlisi exhaustiu de les empreses i el que portarà a la comissió és aquest anàlisi. No? I dintre de la comissió doncs, es valorarà els diferents membres quina és les, i plantejarà diferents opcions. I dintre de la comissió es dirà doncs és millor aquesta opció o aquesta altra opció. El fet és que aquesta comissió, com deia abans, ve regulada, que s'ha de crear per la rei llei. D'acord, i gràcies per l'aclariment.
Només era la manera de funcionar aquesta comissió. La comissió, evidentment, que legalment s'ha de constituir. Però, clar, una cosa és participar amb aquesta empresa externa amb els treballs o nosaltres només o que les propostes que se'ns faiguin. Res més. Però no, perquè no es barregin els temes d'allà dintre. Però, bueno, però no, en aquesta comissió vostè podrà proposar tot allò que cregui convenient i s'haurà de tenir en compte dintre de la comissió, a partir de l'anàlisi que es fa, doncs, dirà, doncs, escolta'm, això no em sembla bé o aquesta via no em sembla bé, o preferim que sigui aquesta via, cada grup podrà intervindre. I dintre la comissió, a part dels polítics, com deia abans, està doncs, personal de MOMSA i d'EMSA, dels serveis econòmics de l'Ajuntament, tècnics de l'Ajuntament, el secretari, hi ha diferents persones. D'acord. Sí, una vegada constituït la comissió, la llei també diu que en un període de 3 mesos s'ha de tenir una resolució, diguéssim, una proposta de fusió, del que sigui. Alguna pregunta més? No. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Gràcies. El punt 8 seria afers sobrevinguts, no hi ha cap. I el punt 9 serien mocions. Comencem amb les mocions. En tot cas, començaríem amb les mocions que presenta el grup municipal de Ciutadans. Sí, buenos días. Me imagino que es indistinto el orden de las 3 mociones que tenemos, ¿no? De acuerdo. Bueno, queríamos empezar por una moción que presenta el grupo municipal. Para impulsar un protocolo educativo contra la transfobia y el acoso escolar por identidad de género. Creo que ya tienen el borrador y en la exposición de motivos, creo que son sencillas y se pueden leer. Queríamos exponer un poco los motivos y el día 27 de mayo del 2010 se aprobó en el Parlamento de Cataluña la Ley 14/2010 de los derechos y oportunidades en la infancia y la adolescencia. El 2 de octubre del 2014 el Parlamento aprobó la Ley 11/2014 para garantizar los derechos de las lesbianas, gays, bisexuales, transgéneros e intersexuales y para erradicar la homofobia, la bifobia y la transfobia. El día 22 de julio del 2015 se aprobó en el Congreso de los Diputados la Ley 8/2015 para la protección de la infancia y la adolescencia. Esta ley, junto a la Convención de los Derechos de los Niños de Naciones Unidas, reconoce que todo menor tiene derecho a que su interés superior sea valorado y considerado en todas las acciones y decisiones que le conciernan. Dicha convención expone además que se tenga en cuenta la preservación de la identidad, cultura, religión, convicciones, orientación e identidad sexual en definitiva. El libre desarrollo de la personalidad, aparte, este último punto es recogido también en el artículo 10 de la Constitución Española. Aquí sí que queremos poner o centrar la atención. Estas tres leyes intentan responder a las necesidades de un sector importante de la población. Al aprobarlas, la mayoría de los grupos parlamentarios llegaron a un acuerdo para poder dar solución a las necesidades que en gran parte estas leyes recogen. Y decimos, intentaron, porque a fecha de hoy la ley 14/2010 como la ley 11/2014, ambas autonómicas, carecen de disposición reglamentaria para poder hacerlas efectivas, claro está. Como consecuencia de esta dejadez, tenemos que asistir a episodios de acoso escolar como el ocurrido el pasado 24 de diciembre
donde Alan, un menor transexual, tras el acoso continuado sufrido en varios centros educativos donde estudió, acabó quitándose la vida. Es por eso, por la voluntad de acelerar la implementación de soluciones a estos casos, por lo que Ciudadanos presentamos un borrador de un protocolo que intenta facilitar la labor que en este sentido consideramos debe realizar tanto la Regiduría de Enseñamiento y el Área de Políticas de Igualdad de la Regiduría de Servicios a la Ciudadanía, evidentemente el Departamento de Enseñamiento, un protocolo que queremos dejar abierto a entidades, centros educativos y AMPAs, partidos políticos y a la ciudadanía en general. Por estos motivos, pues presentamos los acuerdos. Primero, instar al Departamento de Enseñamiento de la Generalitat de Cataluña a que desarrolle un protocolo específico en el ámbito educativo sobre el acoso escolar por orientación sexual o identidad de género. En el segundo acuerdo, queremos instar a la Generalitat de Cataluña a que desarrolle reglamentariamente las leyes 14/2010, 11/2014, aprobadas en el Parlamento de Cataluña y que destine en el siguiente ejercicio presupuestario una partida con recursos suficientes para que puedan desarrollarse de manera efectiva. En el tercer acuerdo, pedimos que en el próximo Consejo Escolar Municipal se presente la propuesta de protocolo ofrecida para que sea trabajada, enmendada y enriquecida para que lo tenga en cuenta la Comisión de Servicios a la Persona y pueda ser implantado en el municipio de Mont-roig del Camp para posteriormente elevarlo al Departamento de Enseñamiento de la Generalitat de Cataluña. Gracias. Gràcies. Algun grup vol intervindre? Sí. Bé, nosaltres evidentment que compartim que hi ha d'haver un protocol d'actuació per prevenir aquest tipus d'atacs. Tot i així ens hem llegit molt detingut el protocol que proposeu i bé, tenim dubtes molt importants i molt seriosos. El protocol aquest de l'ATA, que no ha estat fet des de la proximitat o des del coneixement de conèixer l'experiència educativa, les escoles, els instituts, la majoria de centres educatius en general, sigui de formació reglada o no reglada, tenen uns protocols establerts, estan dins en el reglament de règim intern i per experiència pròpia dir-vos que tot professional en el món de l'educació se l'ha de llegir i sap com actuar en determinats casos. Quan vosaltres feu l'afirmació que m'ha molestat una mica quan dieu que degut a la deixadesa, m'ho havia marcat, sí, degut a la deixadesa d'aquestes disposicions reglamentàries, és a dir, malgrat hi hagi la llei, no hi ha una actuació in situ, i vosaltres dieu que la culpa d'aquesta deixadesa va fer que aquest noi es suïcidés. Ostres, jo em sembla que això són paraules majors, s'hauria d'haver conegut per fer-ho així tan enorme, no? I s'hauria de conèixer la realitat tant d'aquesta escola com de la víctima. Després hi ha uns punts en el protocol que no compartim en absolut. Fins i tot, jo no em vull extendre, però és per justificar el nostre vot. Hi ha algun moment que esteu dient que resulta que els pares han de comunicar o hi ha d'haver la voluntat que els pares comuniquin aquesta identitat de gènere a l'escola. O en un altre punt comenteu que el tutor o la tutora, quan observi un alumne menor d'edat, que resulta que tingui de manera reiterada i prolongada la presència de conductes que manifestin una identitat de gènere que no coincideixi amb el sexe assignat al néixer, és a dir, com si els professionals de l'educació sapiguem una cosa, és a dir, tu pots detectar que hi ha unes formes de ser, no? I l'altra hi ha, generalment, aquí entra la subjectivitat del professional per dir si aquesta persona té aquesta diferència o no la té.
És a dir, tinc un llistat molt llarg, però jo no em podria extendre. Hi ha una part del protocol que es veu claríssim que hi ha la pretensió de fer una classificació i un cens a les escoles de... Bueno, hi ha molts moments que no es preserva la intimitat. Aleshores, nosaltres sí, sí que estem d'acord que realment des de l'Ajuntament, a través d'una moció, es pugui promoure aquest tipus de protocol, això per descomptat, però aquest protocol ha de ser revisat des de dalt i baix i sobretot ho han de fer persones professionals i que estiguin al corrent de la realitat. Tot i així, a les escoles i als instituts tenim el protocol. Fem, això ha de quedar ben clar, és a dir, no anem a descobrir res de l'altre món amb aquesta moció, perquè tots els instituts, cadascú dels professors, els tutors, sabem què hem de fer, no només quan hi ha aquests casos, sinó altres tipus d'assetjament. Una altra cosa és que no puguem disposar de les eines necessàries per poder-ho fer al 100% amb efectivitat. Però saber què haver de fer i quin protocol seguir, estiguin convençuts que el coneixem. Sí, gracias. Yo no dudo que usted lo desconozca. De hecho, esto es un borrador y está abierto, se lo volvemos a comentar. Es un protocolo que queremos dejar abierto, ya que usted es tan entendida, entidades, centros educativos, AMPAs, partidos políticos y la ciudadanía en general. Cuando me ha comentado que buscamos culpables, no estamos diciendo que estamos buscando un culpable. Yo le vuelvo a leer, porque usted lee esta moción y está dando su versión. Exactamente, hemos dicho, como consecuencia de esta dejadez, que es dejadez, usted me está diciendo, es cierto, que no hay partidas económicas, y lo que estamos diciendo es que se puede crear un reglamento. Gracias. Sí, gracias. Bé, nosaltres pensem que a nivell municipal hi ha molta feina per tal de garantir els drets de les persones lesbianes, gais, transsexuals, bisexuals, intersexuals, i potser seria necessari presentar altres mocions perquè, malauradament, això es dona en tots els àmbits de la vida i no només a l'escolar. Llavors, aquí a la moció hi ha algun element que creiem que no és del tot cert, perquè es parla de la llei 14-2010 com a no desplegada, tot i que l'any 2011 hi ha un informe sobre el seu impacte. Concretament és l'impacte de la llei dels drets i oportunitats en la infància i l'adolescència en polítiques educatives locals. Aquest informe va ser encarregat per l'àrea d'educació de la Diputació de Barcelona i elaborat per un professional de la Universitat de Girona l'any 2011. I, per altra banda, interpretem que el redactat vol culpabilitzar la legislació catalana mentre que n'exculpa l'espanyola i que, tot i que reconeixem les mancances de Catalunya, l'estat espanyol no s'ha fet cap llei en aquest sentit. I si parlem sobre drets de la infància i adolescència, la primera llei es va fer l'any 2015. I comentar-li que sobre la llei 11-2014 es marquen uns punts d'inici per on començar a treballar-ne el desplegament. I no volem que sembli que Ciutadans actua a cop de titular, sinó que els convidem a elaborar d'altres mocions perquè es tinguin en compte en tots els àmbits de la vida de les persones i no només l'escolar. Més enllà del que han comentat la senyora Aragonès del protocol, no entraré a valorar-lo perquè entenc que està obert a modificar-lo de dalt a baix i nosaltres hi votarem a favor. De acuerdo, le comenté esto lo mismo. Estamos pensando que es un protocolo en el que se tiene que recoger, pero a fecha de hoy los reglamentos, creo que el reglamento municipal para la protección, creo que no existe. No quiero entrar en debatir, porque no es el ánimo de esta moción, entrar a politizar un hecho que creo que es un hecho desgraciado. Politizarlo creo que se iría fuera de contexto. Hombre, no sé si le he entendido bien, pero Ciudadanos cree oportuno presentar las mociones que trabaja en ellas. Y agradecemos que se tengan en cuenta, se apoyen o no se apoyen. Gracias. Que el convidem a presentar d'altres mocions que no només afectin l'àmbit escolar, en aquest sentit, sinó que puguin afectar la resta d'àmbits de la societat. O sigui, m'entén la idea?
no només en l'àmbit escolar, sinó en d'altres àmbits que puguin afectar amb aquestes, a les persones. Yo recojo la sugerencia, pero en este caso nos hemos querido centrar en este ámbito. Gracias. Bueno, nosotros decir que efectivamente, y como no podía ser de otra forma, nosotros estamos a favor de la moción, pero con puntualizaciones. Coincido con la señora Aragonés en que en el punto tercero, donde dice que esto se debe tratar en el Consejo Escolar, municipal, pienso que no es el sitio ideal para preservar la intimidad de las personas. Sí que te he de decir que desde la, yo te puedo decir la parte del ayuntamiento, coincido en que hay protocolos de actuación en cada centro, de hecho he asistido a alguno de ellos, en el que incluso se utiliza pues servicios externos como psicólogos o otro tipo de especialistas, ¿de acuerdo? Sinceramente, no creo que sea el Consejo Escolar Municipal, no creo que sea el lugar de debate. Sí que coincido en que se necesitan las herramientas, sí que coincido en que necesitamos recursos, pero si bien es cierto que nosotros mensualmente hacemos una reunión, la educadora social, con los profesionales del centro, y si surge algún tipo de problema, se trata conjuntamente por parte de las instituciones y por parte del centro. O sea, se está tratando a día de hoy. Sí que es cierto que coincidimos en la primera y en la segunda, que necesitamos más recursos. ¿De acuerdo? Gracias. A ver, es importante, si me está diciendo que no es correcto o que no le parece adecuado que se recojan en el Consejo Escolar Municipal, pues hombre, una moción que es sobre la transfobia y el acoso escolar, creo que es uno de los espacios donde se debería de presentar para que se tenga en cuenta. No comparto esta visión. Yo creo que tienen que ser por especialistas, profesionales sobre el tema a tratar, psicólogos, educadores, asistenta social. Nosotros podemos tener una visión como padres, pero la visión profesional realmente que pueda ayudar a esa persona que lo necesita la van a dar los especialistas, y no creo que sea el padre afectado o la madre afectada. Considero que tiene que ser un grupo de especialistas cualificados para ello. No obstante, sí que recojo que este tema se puede tratar y se puede dialogar y se puede hablar, pero creo que no es el lugar ideal para ello, insisto. Bueno, esta sugerencia, que tendremos diferentes formas de verlos, pues sería una propuesta para recogerla en ese borrador. Gracias. Sí, si no hi ha cap intervenció més, passaríem doncs a la votació de la moció. Vots en contra? Abstencions? A favor? Quedaria doncs aprovada la moció. Té dues mocions més el grup de Ciutadans. Vamos a ver. La siguiente moción es una moción, leo el encabezado, es proponer el cambio de horario para una mejora del acceso por parte de los ciudadanos a los plenos municipales. En los antecedentes, los plenos se celebran normalmente a la una del mediodía, ¿no? Los segundos miércoles de cada mes, y desde que nuestro partido tiene constancia ha sido así. Teniendo en cuenta que el actual horario de celebración de los plenos coincide con el horario laboral y de comida de una gran mayoría de vecinos de nuestros municipios, estos quedan imposibilitados para asistir a las sesiones plenarias de la corporación, y impidiendo así su acceso a un acto público en el que la transparencia debe ser uno de los pilares de su razón de ser. La mayor asistencia de público a los plenos, cuando estos se celebran en horario de tarde, ha quedado sobradamente probada. En otros municipios que lo hacen por las tardes, lo comentamos en la Junta de Portavoces, ¿no? El cambio de horarios
atiende a nuestros ruegos, abundan aún más en la posibilidad del acceso al desarrollo de los mismos por parte de una inmensa mayoría de nuestros vecinos. En muchas localidades bien gobernadas por el Partido Socialista, Partido Popular, Izquierda Unida, Partido Nacionalista o partidos independentistas, los plenos son grabados en audio y en vídeo, es cierto, y para ser luego colgados en la web municipal cuando no son directamente retransmitidos por internet o por cadena de televisión y radio. Estas grabaciones quedan archivadas en la web municipales para así permitir el acceso de los ciudadanos a las mismas y obtener de primera mano y de una forma objetiva la información sobre los debates que en cada sesión hayan tenido lugar. Esta tendencia es cierto que va en claro ascenso en todo el Estado español y la compartimos, pero creemos que se pierde la esencia del poder estar en la sala en directo. Teniendo en cuenta todo lo expuesto, el Grupo Municipal de Ciudadanos de Miami Monrot solicita al Pleno del Ayuntamiento de Monrot del Camp la adopción siguiente. El acuerdo sería cambiar al horario de tarde el comienzo de los plenos de este ayuntamiento al horario de las 19 horas que propone Ciudadanos. Gracias. Gracias, señor Velasco. ¿Alguna intervención por parte de algún grupo? No. Pasaríamos pues a la votación. Voto en contra. Abstencions. Vots a favor. Sí, no s'ha aprovat perquè s'han registrat 7 vots a favor i 9 vots en contra. Gràcies. Següent moció. Sí. La siguiente moción que queremos presentar sería para alternar la celebración de los plenos municipales en los dos núcleos de mayor población de nuestro municipio. Vuelvo a leer los antecedentes de esta moción, en el que la celebración de los plenos del Ayuntamiento del Monrot del Camp se viene realizando, señor secretario, en la Casa de Cultura, corríjame, vale, de nuestro municipio. Desde Ciudadanos creemos, ¿sí? Desde Ciudadanos creemos que ha llegado el momento de que los plenos municipales alternen su celebración entre los dos núcleos más poblados, Monrot del Camp y Miami Playa. Recogemos una reivindicación que normalizará un hecho que demanda la población miamense desde hace tiempo debido a la distancia que hay entre nuestros dos mayores núcleos y hay que recordar sus urbanizaciones. Esta alternancia servirá para que muchas de las personas del núcleo de Miami y sus urbanizaciones puedan asistir por cercanía a nuestros plenos. Teniendo en cuenta todo lo expuesto, el Grupo Municipal de Ciudadanos de Miami Monrot solicita al Pleno del Ayuntamiento de Monrot del Camp la adopción del siguiente acuerdo. Alternar la celebración de los plenos municipales de los dos núcleos más poblados de nuestro municipio, Monrot del Camp y Miami Playa. Gracias. Gracias, señor Velasco. ¿Alguna intervención? Sí, per part d'Esquerra. Bé, nosaltres pensem que perquè això es pugui produir, és a dir, perquè els plens es puguin celebrar també a Miami, hauríem de disposar d'algun lloc que estigués mínimament habilitat, perquè d'alguna manera no oblidem que celebrar un ple, estem parlant que és el màxim òrgan de decisió de l'Ajuntament. Aleshores, el que sí que hem de veure això, és a dir, aquí es va habilitar un espai que va haver una inversió, aleshores ara haver de costejar un altre espai, perquè el que sí que suposo que no proposarien és fer el ple en qualsevol espai. Per tant, d'alguna manera, per evitar que el ple esdevingui, no sé si utilitzar la paraula espectacle, però és a dir, si nosaltres no celebrem el ple en un lloc que d'alguna manera reuneixi les característiques de seriositat i de legitimitat que suposa, podem córrer el risc de que d'alguna manera no es prengui seriosament a la sessió plenària.
I per altra banda, clar, invertir ara en un altre espai i fer aquesta inversió que probablement doncs, es tractaria de fer una inversió que no toca, no sé si no toca, d'alguna manera que no ens podem permetre el luxe perquè tenim altres prioritats, pensem que no és el moment. Sí, gracias. A ver, vamos, le aseguro una cosa. La seriedad de los plenos creo que se la dan quien lo compone. No sé esa reflexión dónde lo ha sacado. Imagino que si se realizan en Miami, si se daría el hipotético caso, creo que sería en un espacio en el que se tratarían los problemas municipales con la misma seriedad que se utiliza en este pleno. Me está comentando por partidas económicas, hombre, sabemos que hay prioridades, pero a lo mejor una de las prioridades es poder facilitar el que muchos vecinos, que nos consta, puedan asistir con normalidad a una serie de sesiones plenarias. Y teniendo en cuenta, creo que técnicamente esta casa está preparada para, escuchando a los técnicos, sabrán decir exactamente qué es lo que se necesita para que, bien por fuerza mayor, si ocurriría en su momento, preparar un espacio donde cumpla reglamentariamente. Gracias. Evidentment que jo estic d'acord que la seriositat del ple som cadascú de nosaltres que fem així visible, no? Però l'espai és important, eh? Es nota que no ha estat mai a l'Ajuntament amb alguns plens que se celebraven quan la sala de plens estava a l'Ajuntament, on l'espai sí que condiciona. L'espai condiciona moltíssim. O sigui, que hi hagi un espai habilitat, amb unes condicions correctes. Abans se celebràvem els plens a on està ubicat l'Ajuntament i la limitació de l'espai influïa a que moltes vegades els plens esdevinguessin espectacles. Sí que és important l'espai, és important. Sí, yo lo que creo que es importante es nuestro municipio. Vuelvo a decir lo mismo. Muy bien, pero es que usted está tratando de espectáculo un pleno que se puede celebrar en un espacio. Estaremos de acuerdo que se pueden celebrar en un espacio en otro. Donde no estoy con usted de acuerdo para nada es que podría ser un espectáculo. Y vuelvo a repetir otra vez. Creo que tenemos unos técnicos que prepararían estos espacios. Yo, la historia de los plenos municipales de Mont-roig la estoy estudiando, eso sí, poco a poco, y con algunas estoy de acuerdo y con otras no, pero evidentemente tenemos que evolucionar y creer que si esta moción se aprueba y se decide un espacio, técnicamente se preparará, porque este municipio, este equipo y este ayuntamiento está preparado para realizar cambios como este o mayores. Ese creo que es el futuro. Gràcies. Alguna intervenció més? Sí. Jo trobo més normal que els plens es poguessin fer alternament amb un Roig Miami. Evidentment, no tinc res en contra. Ara bé, jo en aquesta moció hi votaré en contra, perquè si l'equip de govern i l'oposició, quan ens reunim, per exemple, la Junta de Portaveus, creiem que estaria bé fer uns plens alternatius, doncs allà ho debatem, ho parlem, busquem inclús un lloc, si estem d'acord tots, no. Clar, si totes les iniciatives han d'anar a base de mocions per dir, home, doncs jo he fet això i ara baixaran els plens, o ara pujaran, jo crec que no és a nivell de moció, sinó que és a nivell d'entre equip de govern i oposició sentats i veure si primer estan d'acord de fer els plens alternatius i després anar treballant de quina manera i on. Per tant, amb els plens alternatius sí que estic d'acord, amb la moció hi votaré en contra. Gràcies. Sí. José María, por los años que conoce esta casa, yo creo que es importante hacer una reflexión. Es cierto que se puede trabajar de esta manera esta moción. Esto es una moción que está abierta a... Pero... No sé, yo pienso que usted en los años que ha estado en este ayuntamiento, pues a lo mejor podría haberla recogido y haber trabajado en esos años para que se hubiese dado este hecho. Yo creo que hoy estamos hablando
estem parlant de la moció que has presentat tu, Francisco, dels Ciutadans. Si vols que fem un debat sobre els meus 20 anys d'alcalde i de tal, ja ho farem. Però jo crec que avui el que estem parlant és de la moció que tu has presentat. I jo m'he expressat que trobo bé que es treballés equip de govern i oposició per veure la possibilitat de fer uns plens alternatius, i quan ho tinguéssim, doncs portava al ple, però no com una moció que portes tu avui. És com l'altra que has presentat abans. Clar, la concreta és tant, que amb una part sí que estic d'acord, és com si vinguessis de legislador. Clar, jo no podem canviar el tema del que són mocions amb el que és el treball de l'equip de govern i el que és el treball de l'oposició, senzillament. Jo m'he expressat el que votaré. No tinc res en contra, estic a favor que l'Ajuntament, l'equip de govern i oposició treballem per haver la possibilitat de fer plens alternatius Montroig-Miami, però no estic d'acord amb la teva moció. Gràcies, senyor Aragonès. Jo respeto su posició i creo que tenemos diferentes formas de ver la casa. No he cuestionado los 20 años que ha llevado. He dicho que, con lo que me está comentando, yo me dejo asesorar, guiar por todas sus recomendaciones, José María. Gràcies. Gràcies. Per part de Convergència, sí. És que m'ha dit, no, perdona, t'estava mirant, és que primer he mirat el portaveu i el portaveu m'ha fet una senyal, per això mirava tu. Sempre és més agradable mirar-te tu que amb ell. No, en això estem d'acord. El que passa és que com ella és la que portava les mocions, per això ha sigut un lapsus, demano disculpes. Bé, nosaltres estem a favor, diguéssim, d'alternar-se entre Montroig i Miami. També pensem que és un tema que s'ha de debatre més a la Junta de Portaveus, però bueno, si... Per això el nostre vot és d'abstenció fins que realment estigui la cosa clara on tenim que anar, com s'ha de fer i quina periodicitat s'ha de fer. Per tant, nosaltres ens abstindrem. Gràcies. Algun grup més? No. El nostre grup ens agradaria molt que s'aprovés aquesta moció. Nosaltres creiem que estaria molt bé que es fes això, però encara que s'aprovés, aquí hi ha un impediment que la llei no ens ho deixa fer. D'acord? Aleshores, això ho hem consultat, no ara, sinó ja fa temps, que bueno, la llei ho diu molt, molt clarament, i si més no, així és com ens ho ha traslladat un cop més, perquè això jo ho havia mirat ja en altres ocasions, ens ho ha comentat un cop més doncs, des de la secretaria, doncs, que això doncs, la llei diu que el reglament que no pot ser doncs, que els plens s'han de fer a l'Ajuntament, i si no es fan a l'Ajuntament... és perquè hi ha una força major, d'acord, que obliga a buscar una altra ubicació dels plens. Aleshores, jo també, en tot cas, a mi em semblaria bé intentar arribar amb la resta de grups, valorar, doncs, veure com es podria fer per tal de canalitzar això cap al sentit de la seva moció. Per una altra banda, també entenc que no només és la voluntat de fer-lo i que la possibilitat, sinó d'adequar un espai dintre del nucli de Miami per tal de poder realitzar els plens de la millor manera possible. Gràcies. Sí, senyor alcalde. M'imagino que aquesta contestació que s'està dando, bueno, nosaltres tenim una información que se nos ha facilitado y se hace una consulta, ¿no?, a un juzgado por una cuestión técnica del ayuntamiento. Perdón, consultor de los ayuntamientos y de los juzgados. Se hace un consultor, ¿sí? Y dice que en esta contestación hay unos hechos y hace tres supuestos. Usted dice que no se puede, hombre. Lo primero, si uno tiene intención de es muy fácil, vótenosla. Sí, pero ya se lo he dicho, que si hay voluntad... No, es que como sé lo que me va a contestar. No, yo lo que le voy a proponer es que añada un segundo punto en la moción que diga siempre y cuando jurídicamente sea posible. Ya está, entonces nosotros creo que entonces sí que entraremos en... Pero si no...
claro, votar una moción y que luego llegue al departamento jurídico de la casa y nos diga, oiga, no es posible, claro, no sé. Bueno, yo lo recojo, lo añadiré, pero quiero recordarle que ¿dónde se puede dar esta circunstancia? Que se trate de un supuesto de fuerza mayor, y le quiero recordar, si se lo digo, me imagino que se lo habrá leído igual que yo, que se habilite otro edificio local a través de la convocatoria o una resolución del alcalde. No, y que, no, que la habilitación de otro edificio o local se comunique a bueno, aparte, se comunique a todos los miembros del... No tengo esta información, y en tal caso, bueno, si, yo para no entrar ahora en este debate, yo si yo le ofrezco, o le propongo si quiere, y si no, pues no, es que añadir un punto más en la moción, en la cual pues diga pues que siempre y cuando jurídicamente sea posible llevarse a cabo esto que ustedes proponen, ¿eh? De acuerdo, lo tendremos en cuenta. ¿Lo añade? Sí, claro, lo tenemos que añadir, pero es una contradicción. No lo tiene que añadir si quiere, ¿eh? No. Le explico, vamos a ver, en la Junta de Portavoces esta moción partía de dos cuestiones concretas. Sí. Hemos recogido en la consideración que se tuvo en cuenta de separarlas, pero ahora me está añadiendo y me está diciendo que si la ley lo permite, ¿no? Me ha dicho. Sí, que siempre que... Si sabemos ya... Que la ley, no sé si se lo podemos preguntar al secretario. Está diciendo que sí que es posible, según lo que usted ha encontrado. El secretario pues no lo ha encontrado bien, no lo sé. Jo simplement vaig fer una... És a dir, hi ha coses que mereixen un dictamen seriós, profund i amb temps, com segurament que seria el cas. Jo vaig fer només una consulta de relativament ràpida dels mitjans habituals, que són els que vaig comentar al senyor alcalde, i crec que en alguna conversa amb el senyor Velasco jo li vaig facilitar una consulta d'aquesta revista consultor, que és la que es diu que hi ha d'haver tres supòsits, però que serien els tres, és a dir, primer, cas de força major, segon cas, a més, que s'habilités un espai, i en tercer cas, que es convoqués per resolució de l'alcalde d'aquesta manera. Crec que era això. Però ja dic, en tot cas, si m'ho demanen, farem un treball jurídic una miqueta més afinat, perquè no em sembla un tema menor. Per tant, cap problema en fer-lo, però ja dic que això era un debat de moció, tampoc no s'ha fet cap informe específic sobre el tema. De acuerdo, entonces recogeremos su punto para incluirlo. Entonces el acuerdo sería alternar la celebración de los plenos municipales de los dos núcleos más poblados de nuestro municipio, Mont-roig del Camp y Mediplatja, y llevar esto a cabo siempre y cuando la ley nos lo permita. ¿Sí? Bueno, sí, pregunto. De acuerdo. ¿De acuerdo? Doncs vota en contra. Abstencions. A favor. Sí, sí, perquè ha anat molt ràpid. Estava apuntant el botó. Les abstencions podrien tornar... Tornem. Abstencions. En contra hi havia el senyor Gairal, abstencions Esquerra, la FIC, Convergència i un d'ara. D'ara el senyor Ferrar Pellicer, abstenció, i Convergència s'abstindria, sí? I Unió. I a favor seria... el senyor Ciutadans, PSC i Pamino i el grup Mixt no escrit. Correcte, per tant serien 3, 6, 7 vots a favor, 2 en contra i la resta d'abstencions, per tant quedaria aprovada la moció. Molt bé, gràcies. Hi ha una moció també per part d'Esquerra. Bé, anirem molt ràpid. És la moció de suport a les mobilitzacions i accions contra el pla hidrològic de la Conca de l'Ebre. Com que és un tema d'actualitat i estic convençuda que tots n'estem al corrent, només dir tres o quatre
característiques, no? És a dir, sobretot el que ens preocupa molt seriosament és que el pla hidrològic preveu un cabal ecològic de 3.000 hectòmetres cúbics, en quant a les xifres consensuades a Catalunya, el que preveuen va des dels 5.870 hectòmetres fins als 9.900 i escaig, segons la publiometria de cada any. Entra en conflicte zones Natura 2000 i amb les directives també europees de l'aigua, d'hàbitats i d'aus del Delta de l'Ebre, com un dels llocs estratègics en els moviments migratoris de les aus europees. Tampoc es tenen en compte una quarantena de recomanacions de la Unió Europea, incompleix la directiva marc de l'aigua en el principi de recuperació de costos i en la definició dels cabals ambientals, que han de ser previs als altres usos i són una restricció a aquests. El pla hidrològic està dissenyat per reservar legalment el màxim d'aigua possible aigües amunt del territori català, i això el que suposaria és deixar el tram final de l'Ebre amb uns cabals minsos i, per tant, amb una qualitat de l'aigua insuficient. Considerem que el pla hidrològic s'aprova per imposició i, a més, per un decret d'un govern en funcions. És contrari a la voluntat expressada per la ciutadania, els partits polítics i les institucions, que ja van fer l'esforç de debat i consens respecte als cabals ecològics necessaris i que es van concretar en el marc de la Comissió per a la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre. Bé, una mica de resum per la proposta de la moció en contra del pla hidrològic. Moltes gràcies, senyora Aragonès. Alguna intervenció? Sí, queríamos defender un poquito. Vamos a ver, la señora Nuria nos ha comentado que es una imposición, ¿no? De hecho, nos llama un poquito la atención que ha sido aprobada con un gran consenso, 76 votos a favor, 12 en contra y 6 abstenciones. ¿Por parte de quién? Por parte del Consejo competente en el que tiene representación las Administraciones General del Estado, las comunidades autónomas, ayuntamientos, los organismos de cuenca, las organizaciones profesionales y económicas relacionadas con los distintos usos del agua, las organizaciones sindicales, empresariales y entidades sin ánimo de lucro. Que no apoyemos esta moción no quiere decir que no vayamos a permitir que se ponga en riesgo la sostenibilidad del tramo final del río Ebro, ni mucho menos la subsistencia de las actividades del delta y sus ecosistemas. De hecho, no apoyamos el rechazo general del plan, pero sí muchos de los otros puntos que se incluyen en las mociones. En este sentido, apoyaremos y promoveremos actuaciones del control de la Comisión Europea para que velen por el cumplimiento de dichas directivas e impediremos cualquier actuación en contra de sus directrices, pero es nuestra posición. Gracias. ¿Alguna intervención más? Esperarem un moment que torni el regidor del servei. Perdó? Però hem de recollir el seu vot, més que res per recollir el seu vot. No, si no el podrem recollir. Bueno, sí, no sirve. Doncs passaríem a votar la moció que ha presentat el grup d'Esquerra. Vots en contra. Abstencions. I la resta a favor. Sí, senyor secretari? Vale. Per part del grup de Convergència han presentat dues mocions, sisplau. Bé, la primera és una moció per uns parcs infantils accessibles, perquè els infants necessiten espais de jocs on poder compartir el seu temps sense que importin les seves capacitats i que les diferències no siguin un obstacle. L'objectiu no és crear nous espais de lleure aïllats, sinó que els espais que ja existeixen al municipi incloguin jocs que puguin ser utilitzats per tots els nens. Per tant, proposem que l'elaboració d'un reglament de parcs infantils accessibles, prèvia consulta amb entitats i associacions de persones amb discapacitat, on hi figurin criteris i característiques que han de tenir aquests parcs infantils adaptats. I el segon és adaptar progressivament als parcs infantils del municipi els criteris d'accessibilitat universal, per tal que en el termini d'un any,
com a mínim hi hagi un parc accessible al nucli de Mont-roig i al nucli de Miami. Gràcies, Emma. Alguna intervenció? Vale. Vots en contra? Abstencions? Quedaria doncs aprovat per unanimitat. I la segona moció és per la creació d'una ordenança per condonar deute municipal per treballs en benefici de la comunitat. Bé, atesa l'actual conjuntura econòmica, alguns subjectes passius no poden afrontar el pagament de deutes municipals i l'objecte consistiria en oferir una alternativa que permeti, en circumstàncies justificades i sempre amb el consentiment de la persona interessada, realitzar l'obligació del pagament del deute a través de treballs en benefici de la comunitat. Aquesta ordenança seria d'aplicació a persones empadronades al municipi majors de 18 anys i que no puguin fer front al pagament d'aquest deute municipal previ informe de serveis socials, i el nostre grup municipal està a plena disposició del Departament d'Intervenció per redactar aquesta ordenança en el que convingui. Moltes gràcies. Senyor Aragonès. Estàvem comentant que si l'edat que una persona pot ja treballar és el 16, potser en vez dels 18 posar el 16, si et sembla bé. Res més. Gràcies. Senyor Velasco. Sí, nosotros votaremos a favor de esta creación de una ordenanza para condonar deuda municipal por trabajos en beneficios de la comunidad, ¿no? Porque entendemos que es un recurso que favorece a la inserción social de personas en riesgo de exclusión por deudas con la administración local. No obstante, entendemos que este asunto, creo que me lo ha comentado y si no sé se lo vuelvo a preguntar, creemos que se debe regular con un informe técnico realizado por los servicios sociales municipales que determine los criterios y requisitos que tendrán que cumplir los solicitantes y las tareas que se pueden llevar a cabo. Entiendo, ¿verdad? Sí, a més, tindran en compte el perfil d'aquella persona a veure, a veure on se la pot ubicar a l'hora de realitzar aquests treballs comunitaris. Gràcies. Gràcies per part d'Esquerra. Perdó, per Mimo, sí. Anem a veure, jo els demanaria que aquesta moció la converteixin en un prec per un major estudi. A veure, el tema és de la suficient complexitat perquè afecta a la llei general tributària, que estableix molt clarament i de forma molt taxada els sistemes de pagament, que bàsicament és mitjançant metàl·lic, utilitzant els modes previstos per la llei, o mitjançant béns econòmicament valuables, com patrimoni històric, finca habilitat, etc. No preveu la llei general tributària la interpretació correntment admesa que es pugui fer mitjançant feina. Després hauríem de veure com es regula el tema d'incorporar aquestes persones a la plantilla de l'Ajuntament i que fos puntualment per pagar aquestes deutes, perquè implica un increment del capítol 1 i de tota la legislació en matèria de personal públic. També afecta a un tema organitzatiu important. No és menor el tema de control i l'esforç que això implicaria, per la qual cosa crec que és un tema que no es pot resoldre amb una aprovació simple d'una moció. Jo crec que requereix d'un informe jurídic prou fonamentat, tant des del punt de vista legal com ja econòmic, i d'un informe que també contempli les possibilitats reals de que això es pugui implementar en un ajuntament com el nostre, que anem molt mancats de mitjans i que gestionar aquest tema doncs fora complicat. Jo els invitaria que ho plantegessin com un prec i en tot cas que sometés a un major estudi. Gràcies. Gràcies, senyor Gallardo. Vol intervindre? No, a veure... només per contestar, senyor Gallardo. A veure, aquí parlem de condonar el deute municipal, és a dir, no parlem de retribuir la feina que es fa, eh? D'acord? Llavors, en altres ajuntaments, com per exemple l'Ajuntament de Girona, s'està fent i està funcionant. Llavors, creiem que és una moció important degut a les numeroses, diguéssim, reunions que hem tingut amb gent que
que les hem trobat en dificultats econòmiques i nosaltres la presentem, bueno, si hem de fer un major estudi, doncs bueno, jo crec que podem votar la moció i a partir d'aquí, doncs, en una junta de portaveus, treballar l'ordenança d'una altra manera més acorde i amb més consens. Jo voldria afegir que l'essència del plantejament per mi és correcta i pel nostre grup. El que li veiem, una sèrie de situacions, i per això hem comentat abans de que hi hagués uns informes, perquè em sabria greu, i crec, aprovar això i que després que tècnicament o jurídicament no es pogués fer. És a dir, aquest ajuntament, ja no d'ara, sinó de la legislatura passada i des d'anteriors i des de quan en qual hi havia el senyor Aragonès, sempre ha buscat maneres d'ajudar els ciutadans en situacions complicades de pagament de molts temes. És a dir, no és que estiguem en contra. El que li veiem, per exemple, un format, no? Això de dir que estigui empadronat. Tots sabem que aquest format de dir empadronat jurídicament no és correcte. És a dir, no pots dir quan, quan fas una oferta de treball només que estiguin empadronats. I el que no voldria caure és aprovar una cosa que després pues, algú quan s'ho llegeixi pues, ens digui que això no pot ser, o si pot ser, com té que poder ser. És a dir, només voldria afegir això. Per això el tema de deixar-lo damunt de la taula i que es treballi i que conjuntament s'ha d'allò, se fia efecte d'allò, perquè jo dubto que aquí nosaltres puguem aprovar una cosa ficant aquesta discriminació dels que no estan empadronats. És a dir, quan i a mi se m'ha referit sempre que, per exemple, quan hi ha ofertes de treball no pots ficar que estiguin, que els municipis ho fan, els pobles ho fan, sí, però jurídicament escriure-ho me sembla que és una imprudència. I no ho sé. Bueno, en principi, a veure, potser el d'empadronat a lo millor pues, podia pujar una mica més. I sí que es podria canviar, diguéssim, per tota la persona que tingui el deute municipal en Mont-ros del Camp. Estigui empadronat o no estigui empadronat del Camp, en Mont-ros del Camp o Miami Platja. Avui tots som conscients que l'Ajuntament de Mont-roig té una bossa d'ajuts que on hi pot entrar a fer pagaments al mateix Ajuntament a través de subvencions. Perquè dubto, i no hi és cap expert, que una deute amb l'Ajuntament se pugui pagar, és a dir, l'Ajuntament tindrà que contractar una persona, pagar-li, i després amb aquests diners pagar la deute. És a dir, jo crec que hi ha una sèrie de requisits que es tindrien que acabar d'estudiar més que res per aprovar un document que sigui lo suficientment sòlid i vàlid i d'allò. És a dir, si hi ha altres ajuntaments que ho estan fent, escolta, endavant. És a dir, no estic dient anar en contra, però no, que no tirem una cosa endavant que després nosaltres mateixos, per haver escrit i plantejat una sèrie d'arguments, ens trobessin trebats. Res més. Nosaltres el divendres a la Junta de Portaveus vam fer una proposta d'ordenança on ja estava tot desenvolupat i se'ns va demanar que ho féssim a través d'una moció més genèrica en la qual no afegíssim l'ordenança perquè deixéssim a criteri del Departament d'Intervenció la redacció d'aquesta ordenança. Per tant, entenem que tot el que proposem és per temes jurídics i de més és viable i està contemplat dins de la llei. Gràcies. No sóc expert en parlar. Bien, nosotros desde el grupo del PSC, evidentemente, bueno, entendemos que la intención es buena, que el fondo es bueno, pero coincidimos con Juan en que vemos vacíos legales y no queremos votar a favor una cosa que pueda ser ilegal. Entendemos que esto se está haciendo de forma puntual, cuando hay una persona que tiene una deuda X, se trata exactamente igual una deuda del IBI como una deuda de la electricidad o del agua. El año pasado nosotros desde el ayuntamiento decimos una tercera parte del presupuesto de servicios sociales fue a pagar deudas de este tipo, IBIs, gente pues que se iba a la calle. Por eso entiendo que se está haciendo de forma puntual y hacerlo de forma genérica, primero que no sabemos si es del todo legal y segundo que puede crear un conflicto más que un beneficio. De decirte que sí que se está haciendo,
se está haciendo, estas ayudas puntuales se están haciendo, pero hacerlo genérico está pasando en otros departamentos y es muy complicado de gestionar, muy complicado de gestionar. Jo no crec que l'Ajuntament de Girona, Arbúcies, Hostalric i una vintena de municipis de les comarques de Barcelona doncs estiguin incomplint la llei. És molt lícit, jo crec que ja pot ser que a vegades molta gent no vulgui anar a serveis socials per demanar una ajuda i com és prèvia sol·licitud i la persona interessada, pensem que potser, pues, escolta, és més fàcil, escolta, pues, jo vull fer això i puc adaptar això i tenim l'eina que es pot treballar més, d'acord, i estem disposats a ajudar a treballar en el que calgui perquè això arribi a bon port. Però ja sabem que es donen ajudes per IBIS, aigües i demés, però crec que a vegades la gent, escolta, tal com està muntat el tema, voluntariat social, benestar social, doncs, escolta, potser li cau més còmode fer això que no pas anar a demanar una ajuda que a vegades molta gent no hi va per vergonya. No? El tema de compatibilitzar-lo, bueno, escolta, és que s'haurà d'un informe de servei social, haurà d'un informe del tècnic per si no compleix, o sigui que tot és pràcticament està, tot aquest supòsit que vostès estan posant, entre cometes, en dubte, s'ha dit, bueno, estaven dins de l'ordenança, que es podia volver, es podia tornar a estudiar i consensuar una altra vegada, però pensem que si hi ha ajuntaments que ja es fa, no crec que hi hagi cap buit legal. Gràcies. Bueno, ya se está, bueno, me reafirmo en que ya se está haciendo lo que la esencia de esta moción ya se está haciendo desde el ayuntamiento. Entiendo, no sé, entiendo su posición, pero pues no la compartimos. Vemos que puede haber problemas legales y que estamos, le diré más, cuando los servicios sociales, la asistenta social o el consejo comarcal no llegan a solucionar el problema de estas personas, además se están atendiendo personalizadamente por un servidor que intenta, pues en la medida de lo posible, donde no llegan las instancias pues, municipales o no llegan las instancias de la Generalitat, buscar vías alternativas al problema. O sea, todas las personas que han ido a servicios sociales pidiendo un tipo de ayuda de este tipo y que no entra dentro de lo que se ofrece, digamos, desde el Consejo Comarcal o desde la Generalitat, se les está dando una vía alternativa. En ningún caso queda nadie desprotegido desde que estamos nosotros. Yo hablo en mi persona, lo que había anteriormente. No dudo de su capacidad para intentar ayudar de mes, pero bueno, con esta nueva ordenanza habría otra opción para que la gente, pues a lo mejor, no tuviera que ir a servicios sociales, solicitarlo y hacerlo. Perdoni un segon, és que tindran que anar igual, perquè tot donant-se diu que estic havent informe de serveis socials. És dir, el fet d'anar a serveis socials serà inevitable. Sí, en això estem d'acord, però anirà a serveis socials sí, i potser dirà, escolta, vull fer algo positiu per la comunitat. Sí, home, vull fer ajudar però tenim que buscar-li el mecanisme que sigui jurídicament legal a aquest senyor, i perdoni que em digui, i també hi ha la picaresca, que és difícil de resoldre, per desgràcia, que acabaria sent potser una situació de que persones diuen, pues, bueno, ja no m'esforço en pagar i ja m'acabaran donant feina quan hi ha molta gent que d'allò. És a dir, nosaltres estem absolutament d'acord en buscar una solució a persones del municipi, igual com se va buscar amb el tema de les plusvàlues quan s'ho quedava al banc, i vostè recorda que també va estar perquè no calguessin pagar. Aquest ajuntament, dubto que en qualsevol moment hi ha hagut una persona que s'hi hagi acostat i en una situació verídica de necessitat li hagi dit que no. A buscar el mecanisme d'una manera o d'una altra com sigui. Ara, aquesta fórmula, endavant, però estudiem-la i que no se'ns generi un problema que a vegades, amb coses que han volgut fer d'una manera determinada, això, ja està, jo només vull dir això. I perdoni. No, gràcies. Jo, no sé, si voleu convertir-la en un prec i durant el mes aquest intentem portar més documentació, mirar els serveis jurídics, mirar-ho millor, i el proper ple presentarà com a moció, ho dic més que res perquè, per el que estic veient, doncs, seria una llàstima que es tirés enrere per tal com està. Això, com no sé, si us sembla bé, jo i ara, és cert que la Imma, jo a la comissió, a la Junta de Portaveus ja dic, hosti, traiem-li ferro precisament per intentar
no anar més enllà. Clar, aquí ens trobem doncs, que els continguts i tot això ens comprometem a una cosa que potser, doncs, com deia el regidor, convertim en un prec, ho agafem i durant aquest mes doncs, escolti'm, creem vostès mateixos una comissió, una vella comissió que estiguin integrats vostès o un parell de reunions en el qual això ho puguem valorar, si us sembla bé, com, si no, com vulgueu. Sí. Es quedaria doncs com a prec, sí, senyor Brunès. Estic d'acord amb la seva aportació perquè a mi em passa bastant similar amb les mocions. El títol m'agraden quasi totes, però després concreten i puntualitzen tant que clar, llavors te quedes i dius, bueno, si ara voto a favor, què passa? Jo crec que el títol m'agrada, la idea és com els juzgats que t'envien gent que han fet faltes lleus i les empreses nostres municipals, hi ha gent treballant enviats pels juzgats. Per tant, la idea la veig molt bona, però possiblement quan s'elaboren aquestes mocions pràcticament se volen redactar les ordenances i llavors és quan d'alguna manera veig la dificultat. Jo estic d'acord amb la idea i amb la iniciativa. Gràcies, senyor Aragonès. En qualsevol cas, també estem en un procés del PAM en el qual, bueno, si ho heu fet ja i si no ho heu fet també s'ha d'introduir això, d'acord? Això també ho volia comentar també amb el tema de Ciutadans. Clar, a veure, estem fent el PAM, tothom estem participant i hem portat mocions al ple que hem de debatre, que potser dintre del que seria el procés del PAM ho haguéssim fet igual i jo crec que d'una manera, no sé, diferent, si més no, diferent. Però bueno, això ja està, de cara al proper ple sí que ho teniu en compte, que doncs, totes aquestes coses s'introduixen doncs, al PAM per defensar-la durant tot el procés. Seguiríem amb el ple. No hi ha més mocions i passaríem a precs i preguntes. Començaríem en tot cas. El grup de Ciutadans ha presentat per llista de l'Ajuntament unes preguntes per formular a l'equip de govern en el pleno municipal que se celebrarà el 13 de febrero del 2016. Han puesto el 13 de febrero, ¿eh? Por parte de Ciudadanos de Mont-roig, Miami. El pleno, pero bueno, no pasa nada, ¿eh? No hay problema. Si usted quiere formularlas... Corregiremos esta errata, ¿eh? El 10 de febrero, ¿eh? Perdón. Bueno, las preguntas son muy concretas. El 15 de diciembre de 2015 entramos dos instancias para que se nos conteste por escrito o en persona. Dichas instancias tratan los temas de la dejadez de señalización en la entrada de Miami saliendo de la A7 y... creyendo falta de una rotonda, a nuestro parecer, en Costa Zephyr. La otra trata de la falta de alumbrado en la plaza de Pau de Miami Playa. Pasado casi dos meses, volvemos a insistir, ya que no tenemos constancia de que se nos quiera explicar algo sobre estos temas. Queríamos preguntar si está en curso darnos alguna explicación sobre este tema y si quiere le recuerdo el número de registro de la OMAC, pero lo tiene aquí. Gracias. Sobre esta pregunta, la primera parte, lo primero decirle que todavía la canalización de las instancias, el recorrido que llevan y todo esto, todavía tenemos algún fallo como es esto. No es que no sea voluntad del equipo de gobierno contestar a todo lo que entran, sino que todavía tenemos algún fallo que tenemos que ir subsanando. Sobre el tema de la entrada de Miami, se pidió un informe a la policía local. En este informe nos dice la policía local que no ha habido accidentes en los últimos años destacables, concretamente dos muy puntuables. No hay incidencia, o sea, no es un punto que pudiéramos considerar negro. Eso no quiere decir que no se pueda plantear alguna propuesta para que no se produzcan. Y en este sentido, desde los departamento técnico, sí que se ha hecho una propuesta de acceso allí. O sea, hay encima de la mesa un informe que pueden consultar sin ningún problema yendo a las oficinas y verá pues bueno la propuesta que han hecho los técnicos que ya hicieron ya hace más de un mes. Insisto,
disculpas porque la canalización de la información la estamos depurando, no, nos falta todavía, pero nuestra voluntad es contestarle. Sobre el tema de la Plaza de la Pau, dentro de las mejoras de los 4 millones estos, se contemplan las diferentes zonas pues que han quedado así un poco, ¿de acuerdo? En el caso que al final no entraran o algo, sí que es voluntad del ayuntamiento ir resolviendo, ¿vale?, en la medida que pueda, en sus posibilidades, pues las zonas que todavía no tienen alumbrado, que por desgracia no es solamente la Plaza de la Pau, que hay muchísimas calles todavía en nuestro municipio, tanto en Miami como en urbanizaciones, e incluso en Monrocha hay alguna calle pues que no tiene la luz, el alumbrado público que tendría de tener. Gracias, queda contestada y recogeremos la documentación. La siguiente pregunta era, han pasado más de 4 años y la carretera, se la pregunto textualmente, ¿no? La T-323, exceptuando Mainou, desde la Nacional 340 hasta la rotonda que conecta con la autovía A7, continúa sin luz, al igual que la salida de dicha autovía. Le preguntamos si se ha solicitado a quien convenga que se dote de luz dicho tramo y para cuándo tendremos luz. Gracias. Gracias, señor Velasco. Esta pregunta se la contestará el señor Pellicer y la siguiente pregunta se la contestará el regidor. Y si no les importa, voy. Bueno, el tramo de este alumbrado depende de Fomento. Y durante cuando se puso en marcha, el alumbrado funcionaba, pero en un momento determinado Fomento decidió cerrar no solo este, sino nos comunicó diferentes alumbrados. Desde que se cerró ha desaparecido el cable y hay un tramo que es el tramo que empalma con la 323, que esta carretera es de la Generalitat, y ellos tienen un conflicto porque lo que pasó es cuando se hizo la salida del tramo de la A7 por esto, Fomento hizo una acción sobre una carretera de la Generalitat. La Generalitat siempre ha puesto pegas a recepcionar el tramo este. El caso es que la situación que está, nosotros hemos reclamado que haya alumbrado, se nos ha pedido, oye, poner vosotros el cable una vez se valoró en 35.000 euros, solo la reposición de cable de todo este, y aparte quedarnos nosotros con los suministros. Entonces el ayuntamiento lo único que hizo es una gestión para el tramo que se hizo dentro de Mainou, que son unas farolas que se ponen en marcha, pedir que ya que se habían hecho dentro de un ámbito urbano, pues pasaran a ser pues de urbano y están conectadas al alumbrado pues de Mainou. Lo demás es de carreteras, de la Generalitat y de Fomento. Nosotros vamos a volver a reclamar otra vez que haya, pero con su política de ahorro, pues decidieron cerrar. Pero el caso es que ahora hay que hacer una inversión de reposición de cableado. Yo entiendo que evidentemente todos tenemos la información de lo que pasa con el cable, ¿no? Pero, hombre, me imagino que el ayuntamiento hará alguna acción para intentar que alguien... Me llama mucho la atención que es por falta de hilo conductor, hombre, evidentemente. No. A ver, ese es un problema añadido. El problema es que Fomento decidió cerrar el encendido por una cuestión de ahorro. Fomento decide esto. Y a partir de eso solo mantiene el alumbrado que hay en la rotonda que hay en la general. Es decir, todo este tramo lo gestionaba Fomento. En el momento que vamos a la Generalitat, porque hay un tramo de Generalitat, oye, no, nosotros no asumimos porque hay un problema en Mainou, que allí se hizo lo que era la cuneta, se puso un tubo de una manera muy complicada, y siempre nosotros hemos dicho que aquello será para los ciclistas, pues que se caen, bueno, unas complicaciones en este sentido. Y entre ellos, entre las dos administraciones, están, pues, que si yo no lo cojo, que si yo ya no quiero encender, esta es la situación. Yo creo que el ayuntamiento tenemos que otra vez reclamar y exigir que se ponga en marcha de esto. Eso, a lo mejor en el nuevo gobierno que tenga Madrid, así de claro, es la verdad. Si de Fomento, el señor aquí, que hay el delegado, dice, oye, me han dado esto y corto esta y esta, porque esto no sale directamente, en Miami hay luz. ¿Por qué? Porque el ayuntamiento
puso un tramo y puso de esto, no porque Fomento puso el alumbrado, en este sentido. Ahora hay que insistir otra vez y que lo enciendan y que sea lo ¿no? Estamos de acuerdo en este sentido. Pero es una decisión de Fomento y de Generalitat, que cada uno tiene su tramo. De acuerdo, seguimos apoyando que vuelva a hacer alguna actuación al Ministerio de Obras. De acuerdo, gracias. La tercera pregunta, al Grupo Ciudadanos nos llega una información de que se quiere sacar a concurso o facilitar a alguna familia que pueda gestionar el bar del Polivalente. Preguntamos si es verdad que se quiere quitar este servicio público, que parece ser no reporta beneficios económicos al Ayuntamiento, y si el objetivo social de este bar es que le repercuta en beneficios. Y queríamos preguntar qué pasará con el personal que allí trabaja. Gracias. Bien. Bueno, pues desde el inicio de legislatura se nos trasladó tanto del departamento como de la asociación que la gestión del bar no estaba siendo la correcta. Entre otras cosas, pues porque los números no cuadraban y porque había problemas entre alguna persona que estaba en el bar y los miembros de la asociación. Nosotros lo que tenemos intención desde el inicio es, al igual que en este servicio, por ejemplo, en el centro de día, es mirar de no minimizar los recursos, es decir, ofrecer exactamente el mismo servicio, pero entendemos que se puede hacer de otras formas diferentes, sin mimbar el servicio que se ofrece al ciudadano, pero que no tenga un coste, por ejemplo, que este servicio del que hablamos tiene un coste de 40.000 euros anuales. Entendemos que hay otra forma de gestionarlo, por ejemplo, como los nuestros vecinos de Hospitalet, que tienen sacaron mediante concurso los bares de los Casales y hay una familia del municipio pues que se está ganando la vida allí. Estas personas en ningún caso su puesto ha peligrado, en ningún caso, porque eso era una prioridad. En un caso se le ofreció, si ella estaría dispuesta, si esto se saca a concurso, a continuar con la gestión. No fue así. En otro, que lo gestionase la asociación, y el ayuntamiento ponía un dinero, tampoco querían ambas, o sea, en definitiva, queremos ofrecer el mismo servicio, pero entendemos que el dinero que está saliendo del Departamento de Servicios Sociales, como muy bien decía antes Chamizo, miremos de optimizar recursos, se pueden hacer las cosas de otra forma, sin tener que mimbar los servicios, ¿de acuerdo? Y es un poco, esta es un poco la línea. En uno de los casos, pues la mujer tiene 63 años, se ha estudiado la posibilidad de hacer una prejubilación, se han hecho los estudios y demás, y no sale rentable. ¿Cómo? No le sale rentable a ella. Cuando se hicieron los presupuestos de las empresas, Ferran me comentó que hacía falta dos personas para el departamento de limpieza. Pues entonces, la idea inicial es que estas dos personas pasen al departamento de limpieza. Y aquí, pues mirar de gestionarlo de otra forma para que los recursos que el ciudadano entrega a las arcas municipales, pues se gestionen de una forma diferente. En ningún caso estamos diciendo de cerrar el bar ni de perjudicar al servicio que se está ofreciendo en el mismo. Lo que pasa es que es complicado porque llevan muchos años haciéndolo de esta forma y todos los cambios son conflictivos. Entiendo que pues se le han presentado cinco propuestas diferentes, seguimos dialogando, vamos a hacer un convenio para la utilización del espacio municipal que actualmente no lo hay, ¿de acuerdo? Y un poco esa es la línea, mirar de optimizar recursos ofreciendo los mismos servicios, pero en ningún caso va a peligrar el puesto de estas personas ni mucho menos. En el tema concreto, ¿Este bar está abierto a que consuma cualquier vecino del pueblo? La parte que está dentro del casal tiene unos precios para el casal. La parte que da hacia afuera tiene unos precios hacia el consumidor, que también es un tema de los que tenemos que encima de la mesa, que no solamente hay este, que es que hay que actualizar precios.
Sí, pero vamos a ver, esto es un servicio social, el actualizar los precios. Hombre, yo en el pleno pasado, cuando hicimos una propuesta concreta, se nos habló de competencia desleal. Hombre, cuidado con los precios y con la competencia que se le puede hacer a los bares y restaurantes que hay alrededor, porque creo que no es objetivo del ayuntamiento competir con este tipo de negocio, vamos. Entiendo. No, la intención no es competir, es todo el contrario. Actualmente los precios que hay ahora mismo sí que es una competencia desleal. Por eso estamos mirando de optimizar y de poner los precios a mercado. Evidentemente sí que hay una bonificación para las personas de la tercera edad, pues que hacen uso y esto es el uso social del centro. Pues evidentemente estas personas tendrán un precio, no tendrán el precio, porque tampoco sus recursos son los mismos que una persona que está trabajando y no está jubilada. Gracias. ¿Alguna pregunta más? Entiendo que no. Por part d'Esquerra. Bé, nosaltres en el darrer ple ens van dir que havien trobat la fórmula per tal de poder iniciar el pla d'ocupació a 1 de febrer en lloc d'esperar el romanent del 2015, tal com havien recomanat tant el regidor d'Hisenda com l'interventor. Però bé, que estaven pendents d'aquest informe i és per saber si si ens podrien explicar. L'informe ja està fet, està dintre de l'expedient. Intervenció, com vaig dir, se'n va trobar una fórmula per tal de que la contractació de les persones es fes com estava previst, i dintre de l'expedient doncs està l'informe de l'interventor que dona cobertura a tota la contractació. I em pot donar alguna característica? Sisplau, Juan. No, no la recordo. No. En tot cas, li transmetrem directament l'informe perquè se'l pugui mirar. És que no ho recordo exactament. Es fonamentava en el concepte de despesa extraordinària. Com s'havia fet l'autorització en l'any 2015, doncs l'acte administratiu ja es considerava ferm, i com el recurs de despesa extraordinària es recull una excepció que l'interventor va considerar com una porta oberta per fer la contractació. En tot cas, li farem arribar l'informe directament. Val, perfecte, perquè clar, d'entrada era l'única opció possible, era esperar el romanent i resulta doncs, que ha aparegut una altra opció. Val, un altre tema. Suposo que com tots, que estem molt interessats en el pla d'acció municipal, que tots sabem que d'alguna manera dibuixarà el pla d'inversions en els propers anys, tot i així encara no tenim clar quin pes tindrà a l'hora de decidir quines actuacions es faran i quines no es faran, quines es destinaran, cada una de les parts que intervenen. És a dir, tal com ha dit i ha repetit en diverses ocasions, soc conscient que li torno a fer la mateixa pregunta perquè tenim seriosos dubtes. Una primera fase dels treballadors, una segona fase dels grups municipals, que per cert havia de començar però s'ha aplaçat durant uns dies, i una tercera fase en què es consulta en general la ciutadania. Quan estiguin aquests tres resultats, quin pes tindrà cada una d'aquestes parts a l'hora de decidir? Jo, sí, no és per no contestar-li, En tot cas, la tècnica que porta tot el procés de participació i de tot això és la Irene Valdivieso, i el que li convido, més que res, perquè jo les vegades que l'he explicat segurament no l'he explicat bé i per això doncs, m'ho torna a preguntar. Li convido doncs, que segui amb ella i li explicarà tot el procés, com està plantejat, quin paper juga cada i en quin moment juguen, perquè li doni totes les explicacions convenients més tècnicament. Val, d'acord, jo no tinc cap problema en reunir-me amb aquesta persona, però clar, és que si cada pregunta que nosaltres fem al ple ens deriven al tècnic de turno, que ja està bé, perquè són les persones probablement enteses, però clar, l'informe aquest no m'ho poden explicar perquè ja me'l faran arribar. Resulta que senzillament... L'he explicat al regidor, una mica d'esment. Sí. Ara resulta que l'única pregunta tan senzilla com és
Tenim o sigui, enfoquen un pla d'acció municipal en tres fases i cada una d'aquestes fases la protagonitzen diferents agents. La meva pregunta és quin pes tindrà en l'hora de decidir les inversions cada una d'aquestes fases. Com vostè m'ha dit, m'ho ha preguntat dos, no sé, dos o tres cops. No sé, em sembla que aquesta pregunta me la podria contestar com a alcalde, sí. No sé. Com vostè bé ha dit al principi, m'ha fet dos o tres vegades m'ha fet aquesta pregunta. Jo segurament, li torno a dir, no l'hi he explicat bé, no li sé explicar bé, d'acord? Per això ara mateix li dic, escolti'm, la tècnica que porta aquest tema li explicarà molt millor cada pas com està tot això. No és que no li vulgui contestar, és que per fer-ho malament prefereixo no contestar-li és i que li expliquin millor. Perdoni, jo no li dic en cap moment que vostè no m'hagi contestat malament. No, potser és que jo no ho he entès, però és que realment en cap moment s'ha posat sobre la taula quin pes específic tindrà aquestes dues fases. No es tracta de que vostè s'ha explicat malament, és que jo no ho he sentit. Vale, doncs qui millor li explicarà serà la persona aquesta. Vale, i una pregunta també relacionada amb la fase aquesta del PAM. En els grups municipals se'ns va passar aquesta famosa enquesta sí. També realitzada per una empresa privada, una enquesta que a més era molt llarga, molt extensa, feixuga per nosaltres, poc àgil, amb vocabulari a més bastant tècnic. Ens podrien avançar quin tipus de consulta, o sigui, quina metodologia optaran per a la ciutadania? Si serà també a través d'una enquesta, ho coneixem? Això també li contestarà millor la persona que està portant tot aquest tema. D'acord. Bueno, espero veure si aquesta... Bueno, suposo que a la següent me derivarà la persona que porta el tema de neteja, però bueno, suposo que la puc plantejar igual, no? A veure, ens consta que hi ha deficiències per poder arribar a tots els carrers amb la màquina de neteja. Per tant, pensem que s'hauria de prioritzar aquells llocs on hi viu gent i hi ha una certa... Bueno, la gent hi passeja, hi viu, surt i per tant es crea més brutícia. Ens va sorprendre veure aquesta màquina netejant en el polígon de les Sorts, a la Fischer, i pensem que, a veure, que hi ha molts carrers que potser no hi passen mai, perquè evidentment no es pot abarcar tot el municipi, o igual com a molt hi passa una vegada al mes, i en canvi algú deu haver manat o deu haver donat l'ordre de que netegin el polígon. Nosaltres pensem que és un malbaratament de diners públics, i bé, només seria justificable si d'alguna manera haguéssim de preparar el polígon perquè ens tenen una grata sorpresa o una notícia. Sí, estaria bé. Però veure aquesta màquina netejant allà el polígon, no ho sé, ho trobem així com una mica insospitable. No? Bueno, a veure, la neteja que fa... Secomsa, com vostè sap i penso que hem comentat abans, s'ha demanat una revisió de tot el servei, d'acord, per tal de millorar-lo, tant la recollida viària i la neteja viària. Aquest informe està a punt, ja ha avançat alguna cosa al regidor i a mi mateix, l'empresa, en el qual això que està vostè comentant ja es recolleix, o sigui, es té constància de que s'estan fent neteges i uns procediments que no són correctes, i en el proper mes i mig això ja estarà resolt. A més s'ha detectat que segurament farà falta una segona màquina escombradora perquè per poder arribar a més nuclis i amb més periodicitat, i estem en aquesta fase de que et suportin i que ho tinguem damunt de la taula. Si ha anat la escombradora a netejar el polígon industrial, jo entenc que també és perquè estaria brut. Jo crec que, bueno, no sé si va molt sovint, jo ara no li sé dir si va molt sovint o no, però sí que ha d'anar igual que ha d'anar a altres llocs, no? Si està brut ha de netejar, perquè entenc que la gent que està als polígons també paguen els seus impostos igual que la resta.
Ara no sé si és que va molt sovint o no va molt sovint, ja li dic que s'està fent aquesta revisió, hi ha una primera proposta on optimitza molt els recursos que estem destinant, on es dona prioritat a, no, a que el que estem pagant ara d'escombraries i neteja viària no variarà i que augmentarem la freqüència de neteja amb més nuclis i, perdó, i tindrem un servei més eficient i més efectiu. Bueno, per no insistir en el tema, vale, és un polígon, el que passa és que per l'activitat econòmica que hi ha, dubto que s'hagi de prioritzar netejar aquells carrers que no pas altres, que sabem que hi ha veïns molt queixosos i que no la veuen sovint. Només era un apunt. Tot i així... Ah. Jo no sé el moment que es va veure aquesta màquina. Sí que hi va haver una actuació puntual davant d'un fet esportiu que es va demanar al polígon per em sembla que va ser amb el ratll, és dir, i llavors sí que es va, quan hi ha algun tipus d'aconteixement que ve d'allò, una combinació entre MOMSA i SECOMSA per deixar allò en condicions ja que venen, pues, a fer. No sé si va ser aquest el moment en què es va veure la màquina a fer aquesta actuació. No hi va haver cap esdeveniment que vale, necessites. Vale, ja està. Vull dir que si ara, per exemple, estic convençut que hi va anar per aquest fet, en un moment puntual, perquè es fa una combinació... Aleshores, relacionat amb la neteja i molt probablement amb el que diuen, que s'està mirant de veure de detectar tota una sèrie de mancances en el servei, jo vull insistir en un punt que nosaltres vam demanar informació sobre SECOMSA, és a dir, nosaltres demanem a través d'una instància a veure quin calendari, quina temporització, quins són els criteris per apuntar-se a la borsa de treball de SECOMSA, perquè tenim constància, sabem que a nivell de Mont-roig del Camp SECOMSA té un conveni a nivell intern i la selecció de personal que treballa a SECOMSA al municipi, la tria, la selecciona l'Ajuntament de Mont-roig. Aleshores, bé, no se'ns ha ofert aquesta informació. Deduïm que d'alguna manera ens emplacen a SECOMSA, però evidentment SECOMSA ens diu que Mont-roig del Camp té un conveni explícit i que la selecció la fa a nivell intern. Jo tinc l'esperança que hi estiguin treballant. Nosaltres ens interessa saber disposar d'aquesta informació perquè, clar, ens preocupa una mica de com s'han fet fins ara les seleccions si no hi ha protocol. Molt bé. La instància que vostè fa referència, ja li vaig comentar que no la vam entendre bé. Nosaltres, vostè feia o demanava ja una sèrie d'informació que enteníem que no érem nosaltres aquesta informació que li teníem que donar i per això li vam traslladar a SECOMSA. En quant al fet de que com es farà l'ampliació, sobretot per l'estiu, que és quan es contracta gent, això ja s'ha parlat amb SECOMSA per tal de que des de l'Ajuntament es farà la bossa i serà SECOMSA qui ens demanarà, o sigui, perdó, SECOMSA ens dirà, escolti'm, administració, faci vostè aquesta selecció de personal perquè nosaltres necessitem per aquest servei aquestes persones i dintre de la casa es farà la selecció de les persones i el que farem és portar-ho a la comissió de recursos humans que tenim creada. Sense ànim una mica de repetir preguntes que s'han fet en altres plens, nosaltres voldríem posar novament sobre la taula la visita del Col·legi d'Arquitectes que es va produir el 20 de desembre perquè ens vam quedar amb un dubte al final de la seva intervenció. Si nosaltres no recordem malament i a més llegint l'acte, el senyor alcalde va dir que els havia estat impossible rebre la comitiva d'aquests representants que visitaven el Mas Miró i el nucli antic i a més va treure importància dient que en la ponència de les jornades que s'havien fet a Barcelona no s'havia ni nombrat el nom de Mont-roig, val? Aleshores... Jo crec que no vaig dir això i si no? Van entendre això, jo vaig dir que
jo per les tensions que tenia no hi havia cap ponència concreta que parlés de Mont-roig, d'acord? Que sí que les persones que venien aquí a l'excursió sí que farien un petit informe, que això és el que els van demanar quan van negociar el conveni per pagar els 1.000 euros perquè vinguessin aquí. I és això, els arquitectes que van venir aquí van fer una petita excursió i el que nosaltres vam proposar al col·legi d'arquitectes, dir, escolta'm, anem a mirar de justificar el fet que l'Ajuntament pagui 1.000 euros i creiem que pot ser d'aquesta manera, no? Pues, quan vingueu aquí, doncs feu aquest informe i ens ho doneu. Val, nosaltres com que teníem algun dubte, és a dir, no enteníem com, després d'unes jornades internacionals que parlaven de l'arquitectura tradicional aquí a Catalunya, s'acabessin aquestes jornades amb una visita a Mont-roig, al Mas Miró i al nucli antic, no enteníem això, no? Perquè unes jornades a nivell d'arquitectura havien d'acabar amb la visita de Mont-roig. I realment entrem a la web del Col·legi d'Arquitectes i veiem que sí, que evidentment en la programació es va celebrar una ponència que, a més, amb el nom explícit de Mont-roig del Camp. És a dir, durant les jornades el que es va fer és una ponència posant d'exemple l'arquitectura tradicional del nostre poble. I, per tant, s'acaben les jornades el diumenge fent una visita in situ de lo que es va exposar en aquestes jornades. De fet, més enllà de que si estava la programació d'aquestes jornades o no estava la programació d'aquestes jornades, que jo ho trobem de rellevant importància que en unes jornades on hi van participar arquitectes de força prestigi i pugui sortir el nom del nostre poble i es posi com a exemple l'arquitectura del nucli antic, malgrat això, imaginem doncs, que no hi fos, no hi podem treure importància de que aquestes, un grup de 50 persones venen a visitar Mont-roig del Camp. I sí que recordo que va dir que els van rebre aquestes persones l'arquitecte, però clar, l'arquitecte municipal no deixa de ser un tècnic. Aleshores, jo em sembla que quan hi ha una representació, una comitiva que representen un sector, com pot ser un col·legi d'arquitectes, que sempre és bo tenir-hi bona relació, que nosaltres a nivell institucional resulta que en lloc de posar en valor el nostre patrimoni i fem d'aquesta manera, o sigui, quedem amb una imatge bastant deplorable el fet de que no puguem donar-los acollida i com a mínim la benvinguda. Molt bé. És la nostra opinió. Moltes gràcies. No, res. A veure, jo no tinc preguntes, tinc tres precs que fa temps. A veure, quan estàvem al pla de sanejament, em recordo que va haver-hi una actuació per estalviar costos i energia elèctrica en el que una sèrie de llocs del municipi, del poble i Miami Platja i urbanitzacions, doncs es va arribar a un acord, diguéssim, per posar-hi reguladors d'enllumenat públic perquè, per exemple, a determinades hores de la nit, no, fases diferents, s'apaguessin i funcionessin les urbanitzacions i aquests nuclis a meitat de potència. A dia d'avui, una vegada ja tot sanejat l'Ajuntament i demés, setmana passada em vaig donar una volteta pel municipi per aquells llocs on hi havia aquesta restricció i, si no m'equivoco, crec que encara a Costa Zèfir i al Club Mont-roig encara hi ha aquesta... i Platja Cristall, no? I encara hi ha aquesta deficiència. Llavors jo pregaria, si us plau, que es normalitzés tota la situació en aquests tres nuclis, d'acord, per estar en igualtat de condicions que la resta del municipi. D'acord? Després, també tenia la pregunta de la rotonda, que ja l'ha contestat vostè, i després, arrel de la que ha contestat el senyor Gairal, trobo positiu que s'hagin fet actuacions en finques privades, perquè aquí sempre hem lluitat, sobretot els que vivim en les urbanitzacions, que hi ha molta gent que, desgraciadament, no té en condicions la seva finca o la seva parcel·la. Llavors, jo crec que es pot aprofitar, és a dir, prèvia denúncia, a lo millor d'algun veí, fer aquesta actuació no només de processionària, sinó de neteja
que es faci en aquesta, en aquestes finques privades, i com sé que en altres ajuntaments s'està fent, després passin al càrrec corresponent al propietari, perquè sobretot és, moltes vegades és la deixadesa d'aquesta persona. Després, sembla que l'agost o el setembre de l'any passat van demanar que es fessin arribar actes d'aquestes dues comissions que feu cada dijous, de participació ciutadana i projectes estratègics. Creiem que, bueno, a dia d'avui encara no he rebut res, no he rebut cap acte, no he rebut cap notificació, diem, doncs te l'entregarem en X temps, que les estem preparant, però jo crec que, degut al cost d'aquestes comissions, seria important que almenys la informació de lo que es tracta en aquestes comissions, doncs les poguéssim tenir en paper i no en fotografia. I després, per acabar, em sumo a lo que ha dit la meva companya d'oposició, referent a lo al tema de que vostè va dir textualment, em sembla, deu estar gravat ja, que allí no es va parar de Montroig. Em sumo al programa que hem agafat, diguéssim, del Col·legi d'Arquitectes de Barcelona, on realment es va parlar del nostre poble. I per mi, jo ja he acabat. Gràcies. No era coneixedor realment de que es va parlar de Montroig, no em vaig llegir tot el programa, potser sí que ho tenia que fer. Jo suposo que no són coneixedors ni es poden imaginar el número de documentació i d'informació que rebem cada dia en l'equip de govern, jo especialment, i en vegades doncs no arribem. En qualsevol cas, va vindre al col·legi, ens va fer una proposta i nosaltres vam fer el conveni i hem pagat aquesta aportació. Si realment, bueno, des d'aquesta alcaldia o aquest govern no hagués volgut conscientment ni rebre amb aquests senyors ni totes aquestes coses que estan vostès dient, era tan fàcil com dir, escolta, miri, no, nosaltres no estem disposats a pagar 1.000 euros per al que vostès faran. O sigui, no hi ha hagut en cap cas, doncs, una, el fet de que, doncs, bueno, aquesta ponència que van fer, jo no la coneixia, era desconeixer, no m'ho vaig mirar correctament, però en cap cas no hi havia cap voluntat de que això, doncs, anés amb aquesta línia, no? O sigui, sinó perquè des d'un principi haguessin fet, escolta, no volem cap col·laboració i ja està. Alguna pregunta més? No, doncs aixeca la sessió.